se'ns va ocórrer a l'Eco de Sitges quan vam veure que realment hi havia moltes persones del nostre àmbit de comunicació, que és Sitges i Sant Pere de Ribes, que participaven en aquestes eleccions. Ni que fos anant de número 20 o 25, o sigui, anant en uns llocs que és difícil entrar el dia 21, després ja veurem les coses que passen, i vam creure que també no deixava de ser un fet que és de representar que Sitges, en el devenir dels anys, també anava tenint més presència en les òrbites polítiques de cada un dels partits, i això és una cosa que és important. Passo a fer una petita presentació de tots de plegats. A la meva esquerra final, el Toni Molina, Antoni Molina. Els que ens diguem Antoni i ens diguem Toni al mateix temps fem anar el diminutiu. Antoni Molina, que és des del mes de juliol, crec, des de l'estiu és el president del PP a Sitges i va a les llistes electorals del PP. En aquest cas el PP hi ha dues persones que hi van, perquè el regidor, l'actual regidor Ferran Ignasi Llompart, també hi va. Ell, a més, el Toni forma part del comitè català del Partit Popular i és el coordinador de l'àrea metropolitana, que no deja de ser moco de pavo. El Javier Fernández, que està aquí representant el Partit dels Socialistes de Catalunya, és exregidor de l'Ajuntament de Sitges, va també a les llistes i a més forma part de la sectorial de gent gran del seu partit. La que toca. Bé. El Manuel Rodríguez també és el cap de Ciutadans a Sitges, és regidor de l'Ajuntament, està al comitè de campanya de Ciutadans per aquestes eleccions i coordina dintre d'aquesta campanya tot el que és l'àrea sud de Barcelona, que perquè ens entenguem abarca des de l'Hospitalet de Llobregat, el Baix Llobregat, el Garraf i el Penedès. És a dir, que sé que esteu fent, tant el Toni com tu, en aquest sentit, un esforç més enllà del tema local per les feines que teniu. Per l'altra banda, aquí tenim la Vinyet Panyella. La Vinyet Panyella és l'única que en aquestes eleccions no va de número 75 o 74, però sí que està representant a la llista de Junts per Catalunya i està representant-la perquè és exdiputada al Parlament de Catalunya. I vam pensar que l'experiència seva seria interessant, havent viscut el món del Parlament, on a més també hi ha treballat durant molts anys com a professional. L'Aurora Carbonell, d'Esquerra Republicana, és primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Sitges, és la cap visible d'Esquerra Republicana avui al nostre municipi. Si no ho tinc mal entès, formes part també del Consell Nacional d'Esquerra Republicana i a més és la primera candidata del Garraf a les llistes d'Esquerra Republicana. Per dir un detall, en els partits polítics això és important, tots els detalls són importants. Esquerra Republicana aquesta vegada va decidir començar la campanya electoral del Garraf aquí a Sitges. I no és casualitat que ella sigui la primera representant del Garraf a les llistes. La Carme Gasulla és també regidora de l'Ajuntament de Sitges. Ella té una militància, no diré històrica per no fer-la gran, però llarga, a Iniciativa per Catalunya Verds, i en aquest cas aquí està com a representant a les llistes de Catalunya en comú Podem. I al final de tot, un home també amb llarga experiència, en Joan Garriga, el qual tots els que l'hem conegut li diguem, i amb ell també li agrada que li diguem nana, ribetà, de Soc Arreu, ha estat fins ara parlamentari de la CUP al Parlament de Catalunya, ocupa ara un número 75, junt amb els seus companys que ho deixen. Però em sembla que dels que ho deixen ets el primer, Sí, sí, jo m'ho he mirat i resulta que t'han posat el primer.
activista polític, regidor de Ribes, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Ribes en el seu moment, i ens fa molta, molta gràcia com Eco tenir-lo aquí per aquesta voluntat que tenim l'Eco de ser a Sitges i també de ser a Sant Pere de Ribes. Fet aquesta presentació, a veure, en principi aquest debat l'havíem plantejat en tres blocs, l'hem plantejat en tres blocs, el bloc de model d'estat, el bloc social, perquè hi ha alguns partits que així també ho han demanat i ja han sortit a la premsa diverses propostes, i el bloc econòmic. Parlant ara amb alguns companys aquí de la taula, sembla que el més evident, però no m'agradaria que ens quedéssim només aquí, és començar pel bloc del model d'estat. Evidentment, aquestes eleccions no són unes eleccions normals, ni que sigui pel simple fet de que se celebren en dijous, però són unes eleccions absolutament legals, i al qual hi concorren tots els partits, no? En tot cas, crec que està la ciutadania en general té clar, no m'allargaré massa, és per situar i després començar a preguntar. La ciutadania té clar, doncs, que hi ha la voluntat de que a veure que el 21 si passa alguna cosa que pugui trobar una solució amb una història que hi ha, o amb un relat que se'n diu ara, que ja fa molts mesos, si no anys, que estem vivint, i per tant és bo saber quin és el posicionament dels representants dels partits, tenint en compte que, segons totes les enquestes que s'han publicat, la situació entre els blocs constitucionalistes i independentistes, o unionistes i independentistes, com s'han anat batejant, les coses estaran molt, molt frec a frec, però el que també és veritat és que crec que la ciutadania ja demanem una, si no una solució final, perquè mai arriben les solucions finals, sinó a llarg termini, un camí per poder transitar. Copiant la tradició parlamentària, en tot cas, li passo la paraula a en Joan Garriga, en Nana, que començarà, i per tant això vol dir que acabarà la vinyet Panyell. Us demanaria que no féssiu, jo ja ho he fet massa llarga la intervenció, però que no féssiu una intervenció més llarga d'uns 3-4 minuts, si us plau. Bé, doncs, bona nit, gràcies per deixar-nos compartir aquests moments entre vosaltres, i gràcies a això de que com a Ribetà pugui estar, doncs, gràcies a aquesta voluntat de l'Eco de Sitges de no només d'organitzar aquest debat, sinó de ser present també a Sant Pere de Ribes, que és el meu municipi. A la pregunta de quin és el nostre model d'estat, em sembla que no diré cap cosa que no coneixeu. Nosaltres apostem per un estat independent dins el concert de nacions lliures del món, que es pugui, doncs, manifestar com a tal, que pugui aspirar a tractar els seus veïns i a la resta de nacions de tu a tu, que pugui en definitiva donar resposta també a les aspiracions no només nacionals, sinó socials, polítiques i econòmiques que la seva gent vol, i això pensem que la millor manera de fer-ho és a partir de materialitzar allò que vam aprovar recentment, que és la República Catalana. I és aquest el nostre model d'estat, és aquest el model pel qual nosaltres ens presentem a aquestes eleccions, pel qual nosaltres estem en el Parlament, i és el que d'alguna manera condicionarà la nostra acció tant parlamentària com política com de mobilització i de presència en el carrer. I la voluntat d'esdevenir una república independent que pugui donar resposta a les necessitats i a les voluntats del poble català, no ho fem perquè sí, ho fem una vegada s'ha constatat que és impossible fer-ho dins el que és el marc, diguem-ne, autonòmic o el marc estatal en el qual fins fa poc pertanyem, i encara en el qual estem sotmesos a través de l'article de 155. Aquesta és la nostra forma de model. Pensem que la república és allò que en aquests moments és la manera d'organitzar l'estat millor per donar resposta a el que
molts ens acusen de que no fem mai i que nosaltres fem contínuament, que és donar resposta als problemes reals de la gent. Problemes, ja dic, d'aspiracions polítiques, problemes de tipus social, que després en Parlament, i problemes de tipus econòmic. I aquesta és la forma per la qual nosaltres pensem que és la millor manera de donar-hi resposta. Pensem que en aquests moments aquesta voluntat doncs està sotmesa, quan dic que han fracassat totes les vies de fer-ho dins a l'Estat espanyol, no només em refereixo als últims mesos, sinó que ja històricament s'ha vist clar que aquella frase que diuen alguns, que quan Espanya va bien, Catalunya va bien, quan Catalunya va bien, Espanya va bien, és mentida. És a dir, ni quan Espanya va bé, no va bé ni per Catalunya ni pel conjunt de pobles que avui conformen l'Estat espanyol. I després en podrem parlar de tot això. Quan Espanya va bé, no es té en compte el tant per cent majoritari de les classes populars que viuen sota aquest concepte. I és a partir d'aquí, de constatar, que després ho hem constatat amb l'Estatut, amb la retallada de l'Estatut, i que avui, desgraciadament, s'ha manifestat d'una manera molt brutal i violenta. És a dir, no és possible gestionar la resposta que necessita el poble de Catalunya i la seva gent des de la Catalunya autonòmica i des del marc de l'Estat espanyol. I és un estat que no... És un estat que no només l'hem tingut en contra, sinó que darrerament s'ha manifestat d'una manera brutal i violenta, intervenint Catalunya, sacsejant les seves institucions, detenint els representants legals democràticament elegits, etc, etc, etc. Podem posar mil exemples, però en aquests moments la brutalitat de l'Estat espanyol no és sinó res més que la constatació de tot un esdevenir històric en el qual Catalunya s'ha vist incapaç de tirar endavant, de poder donar resposta a les seves necessitats. Moltes gràcies, Joan. Crec que passarem, per l'aritmètica parlamentària que ens regeix, passarem a un dels altres extrems, perquè ara li passo la paraula amb el Toni Molina. Mira si el micròfon aquest funciona. Perfecte, sí, sí. Perfecte. Sí, m'escolteu? En principi, gràcies, bona tarda a tothom i gràcies a... Segueix-ho intentant, sisplau. Hola, sí, ara sí. Bueno, en principi, bona tarda a tothom, benvinguts. Gràcies a Ecositges, gràcies a Toni per organitzar aquest debat i en el qual tothom podem expressar les idees que tenim cada partit per anar el 21 de desembre i exposar les idees i que cadascú prioritzi el millor que pugui. No? Des del Partit Popular de Catalunya estem convençuts de que Catalunya ens necessita. Ens necessita per governar bé i per fer-ho com ho estem fent a la resta del país. Som una comunitat autònoma... He sigut jo. Sí? 155. Hola? Sí. Ha sigut el 155, eh? Como de ellas, somos una comunidad autónoma con el tramo autonómico de los impuestos más altos de toda España. Estamos convencidos de que necesitamos una Cataluña unida y próspera. Vamos a volver a tener familias y amigos unidos. Solo así evitaremos el desastre en Cataluña. Tenemos y queremos seguir teniendo una democracia y un Estado de derecho fuerte, muy fuerte. Como se ha visto últimamente, queremos seguir demostrando que nuestro país tiene fortaleza. Como ha demostrado el Partido Popular, solo con el Partido Popular fuerte plantearemos cara al independentismo y así lo hemos hecho hasta ahora.
Queremos vivir en una Cataluña fuerte dentro de una España cada vez más importante en Europa, porque queremos seguir siendo europeos y queremos seguir siendo, por supuesto, catalanes. No vamos a dejar que nadie juegue con nuestra identidad. No vamos a permitir que se rompa este país. Queremos vivir bajo el marco de la Constitución y cumplir y hacer cumplir, por supuesto, las leyes. ¿Qué sería de todos nosotros si no tuviéramos leyes? Ningún voto del Partido Popular servirá para celebrar una consulta o un referéndum ilegal, ni situar a ningún político independentista en la Generalitat. Cataluña ha de generar confianza y serenidad. Vamos a desmontar las pretendidas estructuras de Estado independentista para destinar esos recursos al bienestar social. Normalizaremos, como no puede ser de otro modo, los símbolos nacionales en Cataluña. Y expresaremos con naturalidad la realidad catalana y el proyecto español y el proyecto europeo. Somos catalanes con doble identidad y con la riqueza de dos lenguas y no queremos que nos discriminen por hablar en castellano. Creemos, y así lo haremos, educar en las escuelas del modo trilingüe, catalán, inglés y español. Garantizaremos, como no puede ser de otro modo, que se cumplan las leyes y las sentencias de derechos lingüísticos y educativos de las familias. Seremos implacables, como no puede ser de otra forma, en la lucha contra el terrorismo yihadista. Controlaremos la financiación extranjera y determinaremos centros y pediremos la expulsión de cualquier líder comunitario que haga apología de la violencia. Haremos que se devuelva el prestigio a nuestra policía, a los Mossos de Escuadra, porque son un cuerpo profesional al servicio del ciudadano y no al servicio del independentismo ni políticos, que han hecho que algunos de estos cercanos a su causa se hayan utilizado y utilizado los medios policiales para investigar a adversarios políticos, concretamente a nuestro presidente y candidato Xavi García Albiol. Parece que volvemos a épocas pasadas. Gracias. Queremos una unidad de Mossos de Escuadra para combatir el robo y el crimen contra las personas mayores, quería seguir diciendo. Y para acabar, permítanme que les diga, en una democracia fuerte como la española, el Estado de Derecho se ha de hacer respetar. Y así lo hemos hecho en el Partido Popular. En una democracia como la nuestra, no hay presos políticos. Los políticos independentistas sabían muy bien dónde se metían y sabían que se saltaban todas y cada una de las leyes. Y así se les fue notificando día tras día. Nadie está preso en este país por sus ideas, sino por sus hechos. Muchas gracias. Una exposició contundent que tindrem temps de comentar. En tot cas, Carme, és el teu torn. Doncs molt bona tarda a tothom. El que està clar és que la situació en la qual ens trobem avui és una situació excepcional, són unes eleccions anòmales, unes eleccions convocades des de Madrid pel president del govern espanyol. No són les eleccions que nosaltres hauríem volgut i no estem aquí perquè volem. I la situació que tenim en aquests moments és molt clara. Un bloc per una banda de Junts pel Sí, davant del front de Junts pel No. En aquestes dues exposicions ho hem vist molt clarament. Per una banda tenim presos que estan a la presó per causes polítiques, una pèrdua molt important de la llibertat d'aquest país, de l'autogovern, gràcies a l'aplicació del 155, amb el recolzament del Partit Popular, de Ciutadans i del PSOE. I per una altra banda tenim doncs, aquesta declaració unilateral d'independència de Junts pel Sí amb el recolzament de la CUP, que ens deien que ens portarien a la independència i a la república com a solució als greus problemes que té el país des del punt de vista econòmic i social. Malgrat sabent que alguns dels que demanaven la independència eren els autors de les retallades més brutals que han tingut en aquest país en polítiques socials. Però els anells
legítims de moltíssima gent, han quedat frustrats. Ara som menys lliures, menys iguals i menys fraterns, que recordo que és l'ideari de la República. Tenim un país aturat, col·lapsat, 1/4% de la població al llindar de la pobresa, més del 23% de gent aturada, 50% i escaig de dones en atur, més de 1.000 barracons en lloc de centres escolars dignes, una societat empobrida, 37.000 persones amb greus problemes de l'habitatge per accedir a l'habitatge, 11.500 que no saben on dormiran avui, més de 1.500 milions d'euros de retallades a la salut pública en els darrers anys per enfortir la salut privada. Aquesta és la veritable urgència que té el país, una urgència social que no pot esperar ni un minut més. Hem d'avançar i nosaltres creiem que qualsevol solució passa precisament per aquest desbloqueig, per recuperar les nostres institucions, per enxamplar el marc de govern i amb el suport d'una àmplia majoria que ha de refer-se a través d'un referèndum acordat. Nosaltres proposem per avançar no només en el terreny nacional, és impossible avançar en el terreny nacional si no és en el terreny social. El debat social és indispensable. Per poder avançar en el terreny nacional hem d'avançar en el terreny social. Barcelona és l'exemple de que no cal esperar a ser independent per fer polítiques socials. Mentre a la Generalitat tenim més de 2.300.000 euros menys de retallades, més de retallades en polítiques socials, Barcelona és capaç de pujar al seu ajuntament el 50% en polítiques socials, sense l'excusa del Tribunal Constitucional moltes vegades. Nosaltres volem ser el puntó del canvi, rescatar els nostres pobles i per això pensem que som l'única opció per desbloquejar aquest frontisme que ha abandonat la gent més necessitada. I per això necessitem actuar plegats. Per desbloquejar ens hem de retrobar. Hem de recuperar aquest espai perdut del catalanisme progressista, feminista, plural. Hem de construir per la nostra gent a Catalunya. I hem de construir perquè hi ha més d'un 80% a Catalunya que està a favor del dret a decidir. Hem de passar pàgina dels blocs que han fracassat. Les solucions no passen ni pel 155 ni per la DUI. Davant de la impotència, canvi. Davant del resistencialisme estèril, retrobament. Posem l'agenda social al centre del debat. Nosaltres busquem una Catalunya que sigui reconeguda com a nació i sigui respectada la seva sobirania en un estat plurinacional i confederat. Sabem que és difícil, però nosaltres no enganyem a ningú. Més difícil és la DUI o la secessió. La legítima aspiració a ser independents no és possible si no es fa un referèndum pactat a través d'una llei de claretat que busqui amplis consensos a Catalunya i a Madrid. Hem d'ampliar àmplies majories, buscar àmplies majories pel dret a decidir en totes les sobiranies, no només a la nacional. Catalunya ha de ser el motor del canvi, com ha estat històricament. Insisteixo que no serà fàcil, però d'aquesta manera serà absolutament impossible. Per tant, estenem la mà per buscar aquest espai perdut, desbloquejar la situació i defensar la bandera dels drets fonamentals de les persones que en aquests moments estan en entredit. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Carme. En tot cas, em sembla que ha quedat clar amb la teva exposició que la formació que tu representes segueix defensant un referèndum pactat per decidir quin és el model d'estat amb el qual els catalans volem seguir o volem continuar les nostres vides. Li passo la paraula ara amb el Javier Fernández. Tens... Espera. No. Sí. Anem a la rompesta. Sí. Bé. Molt bona tarda o tarda nit a tots els assistents, també als que m'acompanyen a la taula avui. A molts d'ells ja els conec, d'èpoques anteriors en les quals jo també he estat regidor, ja ho ha comentat el Toni, d'aquest ajuntament. A d'altres els he conegut avui, bueno, pues una persona més que conec o dues persones més que conec ja i que tinc una certa relació. Bé, aleshores entraré ja en tema perquè és per lo que es tracta aquí, no és per saludar ni per dir bon dia. A veure, algunes de les coses, sí, és lògic, me les ha trepitjat la Carme, però és normal. O sigui, tenim una certa proximitat. Clar que és certa proximitat, no és total, efectivament. Si no, estaríem junts amb el mateix grup o partit polític. És cert que el país, Catalunya,
està aturat. Aturat políticament. De baixa econòmicament. O sigui, la previsió de creixement, avui m'hi has aventat avui, la previsió de creixement que té pel 2018 Catalunya en relació amb el PIB és del 2,1%, mentre que la global d'Espanya és el 2,5%. Crec que és informació del BBVA, que sol ser un dels estudis que es prenen com a referència habitualment. Però el que és més greu, almenys sota el meu punt de vista, és que estem socialment fracturats, bueno, no sé si fracturats, però fissurats, sí. O sigui, realment això ens ha provocat aquesta situació d'aquests darrers mesos, bueno, un debat al carrer, a les famílies, que en alguns casos ha arribat a enfrontament. Jo crec que afortunadament no tant com de vegades es diu, però bé, s'ha de considerar, perquè no deixa de ser una forma de violència quan no pots parlar en llibertat amb la gent sense por a enfadar-te. Però bueno, què ha passat? Pues que estem empresonats entre dos conceptes antagònics. D'una banda, l'immobilisme que respon a un conservadurisme, diguem-ne espanyol, però diguem espanyol perquè estem a Espanya, vull dir, el conservadurisme existeix a molts altres llocs, i del qual l'exponent, sota el nostre punt de vista, l'exponent màxim és el PP, tot i que ara està també té l'ajut del liberalisme de Ciutadans. Normalment, això ha significat o representa una incapacitat d'arribar a enteses. O m'estic referint a la entesa del govern espanyol amb el govern català que hem tingut fins ara, no? Però d'altra banda tenim l'independentisme. L'independentisme que inclou els partits del PDeCAT, Esquerra Republicana i la CUP, que els ha donat suport tota la legislatura, no? Bé, això és el nacionalisme català, que no sabem si és conservador o progressista, perquè té elements de progressisme en alguns d'aquests grups, algun element de progressisme, però té molts elements conservadors en d'altres grups. Realment no ho sabem, perquè l'objectiu que han demostrat tenir és únicament el de la independència per sobre de la resta de coses. Quina és la postura del Partit Socialista de Catalunya? Un pacte per la reconciliació entre els catalans, que és molt important, i un pacte després per reconciliar-nos amb la resta d'Espanya i d'Europa, que estan astorats veient i no entenent què ha passat en aquest país. No ho entenen, diuen. Com és que un país democràtic ha arribat a aquesta situació? És difícil d'entendre per ells, que estan lluny. Aquí igual ho entenem més. La proposta nostra, perquè jo entro directament amb el model d'estat. Sí, jo crec que de temes ja socials ja en parlarem, però el model d'estat que nosaltres proposem és molt clar i hem dit abastament des del 2013 que la Fundació Rafael Campalans, aleshores dirigida per en Miquel Iceta, va fer un document que era una proposta de reforma federal. Aquesta proposta des del 2013 està funcionant dins de l'entorn socialista, ha arribat a consensuar-se amb el PSOE, donant lloc a aquestes famoses declaracions que se'n parla de Granada i després de Barcelona. Aquesta és la proposta nostra, una reforma, un estat federal, un estat espanyol federal, que en el que quedi clara la delimitació de competències de l'Estat envers les autonomies, envers els estats federats que l'integrin, no? Amb el qual no se solapin competències. El que tingui competències a l'Estat les tindrà, i si estan transferides, estan transferides. No hi ha més història. Un reconeixement de la identitat nacional catalana, òbviament, i de la seva llengua i dels seus valors culturals i dels seus símbols. Un senat federal, perquè totes les disputes que es puguin produir horitzontals entre els diferents estats federats es resolguin amb aquest foro, que seria una representació dels governs dels diferents
estats federats. És que no vull dir autonomies, perquè és el que en surt, perquè és que són ara, però la idea és que siguin estats federats. Un cop arribat a aquest punt, amb una Constitució nova federal, és el moment de que aquí a Catalunya acordem un gran pacte amb Espanya, que es vegi reflectit en un estatut, un nou estatut. I amb això millorar o intentar, perquè no, nunca se, mai se sap si pots arribar a fer les coses, però intentar millorar l'autogovern de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies, Javier. I en tot cas, li passo la paraula amb el... Aquest micro... Acabarem sense micro, al final. Li passo la paraula amb el... A veure si no, és com si el micro s'hagués cansat. Ara retiro. Hola. Bé, gràcies a tothom per venir i sobretot donar-li les gràcies a l'ECU de Sitges per convidar-nos en aquest debat. Bé, des del nostre punt de vista, el model d'estat el tenim molt clar. Creiem que, evidentment, no passa per un federalisme, com ha dit el senyor Fernández, donat que estaríem donant, creiem, passes enrere. Si, de fet, fem una valoració del que representa l'estat federal, podríem veure que aquest estat federal, a nivell comparat, el dret a l'estat autonòmic actual assumeix moltes més competències a Espanya. No? De fet, des de Ciutadans, nosaltres apostem per un estat democràtic, social i de dret, tal i com ho estableix la pròpia Constitució i el propi Estatut d'Autonomia, sense privilegis de territoris, sinó igualtat absoluta de tots els ciutadans, és a dir, unes polítiques que girin a l'entorn de la ciutadania i sobretot igualtat d'oportunitats dels ciutadans, visquin on visquin. Volem també una Catalunya forta dins d'Espanya i dins d'Europa, evidentment, que torni a ser un referent mundial i que torni a ser aquella Catalunya tan admirada que era impulsora econòmica d'Espanya. Molts ho deien i deien que era el motor econòmic d'Espanya, com aquella Catalunya del 92. Encara que jo era molt petit, recordo la il·lusió que es va viure aquells dies on Espanya, Catalunya i Barcelona es donaven la mà i eren motiu d'orgull col·lectiu, sense fractures ni cap idea de fractura. Pel 2018 i pel futur volem un finançament adequat per poder portar a terme les competències assumides per la Generalitat. Evidentment, hi ha casos com, per exemple, avui ha sortit una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que parlava de que la Generalitat des de l'any 2013 no assumeix les despeses, per exemple, en les llars d'infants. Aquest és un tema molt recurrent que ha sortit diverses vegades al ple municipal i la Carme ho sap molt bé, que de fet avui s'ha condemnat a la Generalitat el pagament íntegre. Han estat els municipis els qui han donat la cara i la Diputació Provincial de Barcelona en aquest cas. També han deixat de banda situacions de caràcter social, d'emprenedoria, d'impuls econòmic, que ho han deixat sobretot els partits i els governs nacionalistes de la Generalitat pel mal anomenat procés. De fet, nosaltres volem que es produeixin les inversions necessàries en infraestructures, com ara les rodalies, alliberament de peatges, és molt important, i això ho hem demanat nosaltres al Parlament, tot i que Junts pel Sí, o Junts pel com es digui, no va voler votar a favor. Tot així va prorrogar aquest alliberament de contractes del peatge. També apostem per un corredor mediterrani que ens unirà molt més amb la resta d'Espanya i amb Europa. En definitiva, volem tenir un govern de la Generalitat que garanteixi la seguretat jurídica, respecti l'opinió de tots els catalans i no només d'aquells que pensen com ells, és a dir, dels independentistes i dels no independentistes, i que treballi per tothom. Que no treballi en duplicar competències, en crear falses estructures d'estat, que no financi xiringuitos polítics, que respecti les decisions judicials. Això seria innovador actualment. Que tingui, sobretot, com a prioritat tornar les institucions catalanes a la legalitat, l'única legalitat possible, que es preocupi pel conjunt dels ciutadans i que doni estabilitat política els propers 4 anys, però que pensi en el futur dels propers 50 anys a Catalunya. N'estem farts d'aquest monotema, de dividir les famílies o amics, de tanta fractura social. Volem que els ciutadans siguin l'eix de les polítiques públiques i unes institucions, sobretot, al servei de la ciutadania. Apostem per suprimir les diputacions provincials i les estructures d'estat per retornar aquestes competències als ens municipals. I, sobretot,
treure aquesta corrupció del 3%, que ha esdevingut una cultura a Catalunya durant els darrers 40 anys. Una, sobretot, una transparència en la contractació pública que finançava determinats partits polítics. Proposem l'eliminació dels aforaments, que els càrrecs que siguin imputats o se saltin les lleis se'n vagin a casa, fins que la justícia es pronunciï. I sobretot, volem dedicació exclusiva als càrrecs de la Generalitat i protegir els servidors públics que denunciïn irregularitats. Volem també una nova llei electoral que garanteixi una representació justa del vot de tots els catalans i que no té sentit que valgui més segons on es visqui. Desbloquejar també les llistes electorals per tal que la ciutadania pugui escollir els seus representants directament o eliminar també el vot rogat de l'estranger. Ja està. Moltes gràcies, Manel. En tot cas, anem definint models d'estat i en aquesta definició li passo la paraula a Aurora Carbonell. Jo crec que Aurora, aquest micro funciona, ja em sembla sí, que al final és l'únic que funcionarà. Endavant, Aurora, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Primer de tot, felicitar l'ECO per la iniciativa, perquè com podem veure és un èxit de convocatòria i això està molt bé que la ciutadania tingui interès en aquest tema. Primer de tot, el model d'estat que defensa Esquerra Republicana de Catalunya. Jo voldria destacar, primer de tot, que nosaltres volem un estat compromès a fer república. Nosaltres volem un estat que, sobretot, pensi en la gent, escolti a la gent, deixi parlar la gent, deixi decidir el que vulguin, un estat sobretot que pensi en la ciutadania i un estat que defensi sobretot un país molt més just socialment. Per tant, nosaltres seguirem treballant amb la voluntat popular, en allò que ens demanen els ciutadans. Entenem que una nació com Catalunya ha de ser un país on es decideixi, la gent lliurement decideixi com vol que sigui aquest país. Nosaltres entenem que el govern que surti d'aquestes eleccions ha de ser precisament un govern fort, molt fort, perquè és cert que estem en una situació difícil i complicada. Per tant, ha de ser un govern fort que sobretot aturi l'ofensiva espanyola de l'estat espanyol. Sobretot en aquests moments hem de recuperar les nostres institucions i hem de recuperar el nostre govern legítim que va votar tothom el 27 de setembre. Per tant, també haurà de ser una república que ha de potenciar totes aquelles mesures republicanes amb clara voluntat social, és a dir, una república social i una república nacionalment lliure. Això és el que nosaltres defensem com a model d'estat. Què ha de fer aquest govern fort que surti d'aquestes eleccions? Sobretot fer efectiu el dret a l'autodeterminació, que és un dret que tenim totes les nacions i que es va exercir aquest passat 1 d'octubre i que molts literalment es van deixar la cara per defensar aquesta autodeterminació. Nosaltres volem exercir el dret a l'autodeterminació perquè ho devem a tota la gent que l'1 d'octubre va voler exercir aquest dret. Evidentment, també aquest govern fort que surti d'aquesta república ha d'exigir l'alliberament immediat dels presos polítics, perquè sí, tenim presos polítics i no podem normalitzar aquest fet. Tenim l'Oriol Junqueras, tenim el Joaquim Forn, tenim el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez, persones que estan a la presó, que més de 150 juristes acreditats argumenten que no hi ha cap sentit i no hi ha cap llei que digui que actualment han d'estar empresonats. I aquesta gent actualment són presos polítics. Sí que tenim presos polítics, o sigui, sí que tenim gent que està a la presó per les seves idees i en canvi no tenim gent que és corrupta i que ha robat i que en canvi no està a la presó i que són polítics. Aquells són polítics que no estan presos. Per tant, nosaltres no normalitzarem mai que hi hagi presos polítics i no normalitzarem mai que tinguem el president Puigdemont i part del govern que està a l'exili. No ho podem normalitzar de cap de les maneres. Què farem quan tinguem un govern fort que surti d'aquest 21 de desembre? Doncs impulsar un gran diàleg de país amb una vocació constituent. És a dir, hem de ser molts per eixamplar la majoria i per fer aquest procés constituent de país que sempre hem defensat. Alhora també emplaçarem a l'Estat espanyol i a la Unió Europea a una negociació que faci efectiva la República Catalana. No ens cansarem de demanar diàleg com hem estat demanant contínuament des del 27 de setembre. Deixeu-me dir només 5 eixos bàsics que nosaltres defensem, que nosaltres portem en el nostre programa, que és precisament la república que volem fer. La república que farem, que diguem nosaltres,
que és una proposta d'Esquerra Republicana precisament per iniciar aquest procés constituent que hem de fer entre tots els catalans i les catalanes. Entre tots ha de ser fruit d'un procés participatiu de la ciutadania. I aquest procés constituent nosaltres l'hem estructurat en 5 eixos que evidentment poden ser més o poden anar eixamplant. El primer eix seria una república emprenedora i amb treball digne. Aquí tenim tot el que és el sector agrari, el sector pesquer, l'empresa, l'emprenedoria, el turisme, la recerca, la innovació. Un segon eix on es treballarà una república del benestar amb drets i oportunitats per a tothom. Perquè volem una ciutadania lliure, perquè nosaltres volem una república catalana que sigui, sobretot, que no sigui excloent, és a dir, tothom és acollit, parlis com parlis, vinguis d'on vinguis, tinguis la ideologia que tinguis, votis el que votis. És una ciutadania lliure, una ciutadania amb criteri i que respecti el criteri de cada una de les persones. Una justícia independent, que actualment a l'Estat espanyol, desgraciadament, no la té, i sobretot una república feminista, que és el que sempre nosaltres hem defensat. Això seria el segon eix. Un tercer eix, que és una república educadora i que aposti per la cultura. Aquí, evidentment, nosaltres tenim el català com la nostra llengua vertebradora. Serem sempre uns defensors de l'escola catalana, que és un exemple arreu. Seguirem defensant la immersió lingüística que ha donat tants bons fruits. I també en aquest eix doncs, hi hauria, és una república que aposta decididament per la memòria històrica, perquè nosaltres no oblidem i nosaltres respectem la memòria dels pobles. Un quart eix, que seria la república sostenible i amb un equilibri territorial. Aquí no només tindríem totes aquelles polítiques mediambientals, sinó també la sostenibilitat entesa com, per exemple, una administració molt més propera, molt més eficient, molt més transparent, és a dir, molt més sostenible. I un últim punt, que seria la república oberta al món i compromesa amb la pau. Per què? Perquè nosaltres entenem una república solidària amb tots els pobles i una república, sobretot, compromesa amb els drets humans. Aquesta és la república catalana que des d'Esquerra Republicana de Catalunya defensem. Gràcies. Moltes gràcies, Aurora. I en tot cas, Vinyet, per concloure el primer torn et toca. Bé, em toca cloure el primer round i ho començaré explicant per què sóc aquí. Ahir vam tenir un acte amb la Laura Borràs, l'alcalde de Sitges, en Miquel Forns i en Rafael Font del PDeCAT, que és un dels partits que dona suport a la llista del president, Junts per Catalunya. I la Laura Borràs, amb la qual m'uneixen moltes coses, va explicar per què era aquí. Va explicar per què formava part de la llista del president. Jo sóc aquí per dues raons. Primera, per la que diu Toni Sella, és a dir, com una exdiputada que vaig fer la meva feina a la 5a legislatura, vaig conèixer bé el Parlament de Catalunya i vaig tenir l'oportunitat de conèixer molts sectors socials de Catalunya que altrament no hauria conegut, però vaig entendre que no era el meu ofici, per tant, doncs en una legislatura n'hi va haver prou. Després vaig tornar a fer de ciutadana, que és com sempre m'heu conegut, però sí que vaig involucrar-me molt a fons amb entitats cíviques, com ara Òmnium Cultural, i també darrerament amb l'ANC, perquè em sembla que és el lloc on una ciutadana doncs, que pensa com ja penso, pot fer feina, però molt a nivell molt bàsic. Quan l'Antoni Sella em va proposar de formar part d'aquesta mesa, primer li vaig dir que no, i després doncs, li vaig dir que bueno, perquè d'altra banda, el que sí que he fet en aquesta temporada ha estat unir-me als milers i milers de persones que vam signar a favor d'una llista única de país i no de partits, perquè enteníem i continuem entenent que aquestes són unes eleccions de país i no de partit, no són unes autonòmiques, no anem a veure qui treu més vots o qui treu més escons, sinó que anem a fer a tota una altra cosa, que és restablir la democràcia, restablir la llibertat i la legalitat que ens hem donat nosaltres. No la del 155 imposat per un 8% de representants del partit de l'Estat, que Catalunya té un 8% parlamentari. I aquest és un greuge que hem de tenir molt clar. Aquesta intervenció, aquest estat d'excepció que estem patint fins a les últimes conseqüències, em referiré doncs, al tema de Sixena, a l'última tombada que ens ha fet el tribunal de una de les últimes lleis o les que encara estaven allà, aquest atac constant i continu i aquest mentir constantment perquè sembla que facin i que diguin veritat sobre la situació que fa contínuament el tripartit del 155, és una situació d'absoluta anormalitat i d'una manca total de garanties davant d'aquestes eleccions, però hi anirem.
I anirem precisament perquè volem recuperar la legalitat, la dignitat i la nostra normalitat i no la d'ells. I això també vull que quedi ben clar. Quin model d'estat volem? Vist l'experiència d'aquests 40 anys d'autonomia i de la impossibilitat d'encaix dins l'estat espanyol, que això després ho podem desgranar doncs, en molts diversos temes, vista l'experiència i la negativa total i absoluta d'aquests últims 10 anys, recordin el senyor Rajoy votant i demanant firmes contra l'últim Estatut de Catalunya, aquell que l'altre deia que apoyaré, per tant, tanto monta, monta, tanto, vist això, vist aquestes negatives constants i contínues i vist la impossibilitat de diàleg, i aquí també em vull referir a la quantitat de gent cínica que ha anat advocant pel diàleg quan sabia que nosaltres estàvem disposats, però que a l'altra banda estaven tancats en banda a parlar del que s'havia de parlar i no del temps que feia, vist tot això, aquesta impossibilitat, optem per la independència. Per la independència de Catalunya i per la república com a forma de govern, les dues coses. Independència de Catalunya i república com a forma de govern. Per la restitució del govern legítim, perquè de govern en tenim. O sigui, no fem unes eleccions per triar govern, quedi ben clar. Les fem perquè torni el govern que tenim, d'Extremera i de Bèlgica, de Brussel·les, i perquè vinguin amb tota la seva legitimitat. I el govern que ha dit restablert del primer fins a l'últim càrrec que han hagut de dimitir o que els han fet fora, simplement, gràcies al 155 i al seu tripartit impulsor, i d'aquesta manera doncs, puguem restablir el nostre govern i puguem continuar, que això també és el que advoquem nosaltres, per continuar amb el mandat democràtic del 27 de setembre i de l'1 d'octubre, recordeu, a cops de porra, i a la construcció de la República Catalana que ja hem determinat en compliment del programa electoral que va portar Junts per Sí al Parlament de Catalunya i al Govern de Catalunya. I aquesta és la pura realitat. I tot el demés és una intervenció de la gent que no vol, que no hi està d'acord i que es val de la prepotència de l'Estat i d'una lectura molt restrictiva de la Constitució, com si fos un dogma de fe i no una eina democràtica, per eliminar tot allò amb el qual no s'hi està d'acord. I és aquest el tema de fons de la qüestió. Després ja parlaré de formes de govern, de propostes, etcètera, etcètera. Però és aquest el tema de fons. Per tant, el que tenim al davant és o fem retornar el govern de Catalunya i guanyem la dignitat i guanyem la llibertat, o ja sabem què ens espera, perquè el que hem vist fins ara és poc. Penseu en l'escola catalana, penseu en el nostre patrimoni, penseu en el creixement econòmic. A veure, creixement econòmic, només diré una cosa. Mentre aquí s'havien de fer retallades perquè no s'hi arribava, construïen aeroports fantasmes, autopistes i autovies per les quals no hi passa ningú, i aeroports, vull dir, perdó, i eixos viaris de baixíssima rendibilitat. Això és una realitat, no m'ho estic inventant. El corredor mediterrani, per fer, i mira que em fa d'ans que l'arrosseguem. Per tant, tota aquesta manca d'encaix ens ha portat a dir que ja en tenim prou, que volem una altra cosa. I des de 2010, pel cap baix, estem avançats a demanar primer el dret a decidir, després el que volem decidir, i ara, en aquests últims anys, la gent s'ha mogut pel dret a decidir una forma de govern i una forma d'organització d'aquest nostre país, independentment de l'Estat espanyol, en l'encaix del qual, històricament, en aquests darrers 40 anys de democràcia, també hauríem de discutir, perdó, el tema de democràcia, ha estat impossible. Tallo, no? Vinga. Moltes gràcies, Vinyet, per fer-me cas. Bé, jo crec que s'han dit coses molt, evidentment, com és la política que estem veient a la televisió i als diaris, hi ha posicionaments irreconciliables, no? Des del simple fet de dir que per una banda que hi ha presos polítics i per altra banda dir que no hi ha presos polítics. Jo crec, però, que en tot plegat, i amb això obriré un torn de rèplica perquè penso que ha valgut la pena i que és que realment si no definim el model d'estat és molt difícil parlar de cap altra cosa, però jo crec que hi ha una part molt important de catalans, inclús una part molt important de catalans que no s'havien significat mai fins ara massa amb això dels models d'estats, que el que els fa moure és la llengua. I a mi el que m'agradaria, perquè penso que és bastant definitori del que són el futur de les polítiques que es volen aplicar, és
a part de que ho aprofiteu per fer torns de rèplica els uns als altres, però que parléssim també a veure què en fem a partir d'ara amb la llengua catalana, que és el vehicle de la cultura, de la cultura de Catalunya, no? Perquè per aquí, per una banda, s'ha parlat de fer escolaritzacions en tres idiomes, per altra banda s'ha parlat de seguir conservant el sistema d'immersió lingüística. Com a moderador ho haig de deixar aquí. En tot cas, Nana, a partir de la llengua pots començar a replicar. Bueno, a partir de la llengua. A mi m'agradaria començar a partir amb aquest torn de debat sobre un cop s'ha fet totes les intervencions. Hi ha algunes coses que m'agradaria aclarir, no? Ja sé que hi ha uns posicionaments que són molt llunyans, però hi ha coses que jo crec que quan es diuen públicament s'han de matitzar. Catalunya ens necessita, deia el senyor del PP, ens necessitem tots. Ens necessitem tots, no és que Catalunya necessiti... Ja sabem quina interrelació hi ha entre les nacions. El que es tracta és de saber com aquesta interrelació, com aquest tractar amb la resta de nacions del món, amb la resta de pobles del món, ho fem de tu a tu amb unitat de condicions. Els Mossos d'Esquadra, home, diu, retornar la dignificació als Mossos d'Esquadra. Home, per favor, jo ja crec que després de darrerament el que hem vist, després d'haver utilitzat les clavegueres de l'Estat per fer investigacions, que ara ens tregui a la taula unes possibles investigacions dels seus dirigents, ens sembla també d'una poca serietat enorme. En deia la companya Carme, recolzament de la CUP, i també ho ha dit el senyor Fernández del Partit dels Socialistes, que han recolzat tota la legislatura. Això no és veritat. Les retallades, Carme, nosaltres no n'hem recolzat ni una. I la primera retallada va vindre de la mà del tripartit, la rebaixa del 5% dels funcionaris. No nostra. Nosaltres no hem recolzat cap retallada del govern en aquesta última legislatura. Ni una. Hem recolzat uns pressupostos, ens va entregar el sapo dels pressupostos, que no contenia ni una retallada, i és veritat que no contenia els avenços pressupostaris de tipus social que nosaltres preteníem. Però de retallada, ja et ben asseguro, repassa la hemeroteca, ni una. Diu el senyor Fernández del PSC, aturat políticament el país. No, sí, hauríem d'estar contentíssims, que el país mai havia estat tan activat políticament, mai, ni a cap. És un exemple de país activat políticament a tota Europa. Ara, és clar, si pensar que la mobilització ciutadana, la defensa, per exemple, que es va fer del referèndum, les vagues generals del dia 3 i del dia 8 són una aturada política, em sembla molt greu que ho digui un partit que es pretén des de l'esquerra. Immobilisme de l'Estat? Cap. Cap immobilisme de l'Estat. Al revés, un Estat que ha jugat en contra directament de tot allò aprovat políticament. Lleis, 46 lleis. Algunes aprovades per la majoria dels que estem aquí representats o de les organitzacions representades aquí. I quan parlem de la Catalunya del 80%, del dret a decidir, també parlem de la Catalunya que vol una Catalunya més progressiva socialment, amb uns impostos més justos, etcètera, etcètera. I això s'han aprovat en lleis al Parlament de Catalunya. 46 lleis tombades pel Tribunal Constitucional de Catalunya. Si això no és el braç armat de l'Estat en contra de les voluntats del poble de Catalunya, expliqueu-m'ho d'una altra manera, perquè no ho sé. Federalisme, home, diu el company dels Ciutadans, el federalisme diu és un pas enrere. Bueno, doncs és una posició que respecto però que no comparteixo en absolut. Precisament l'aprofundiment en el federalisme és el gran avenç de molts de les nacions d'Europa. I precisament perquè el federalisme es va acabar amb Maragall, amb la proposta Maragall, avui es planteja més necessària que mai per les aspiracions del poble català, si vol donar resposta no només nacional, política, social, econòmica, a les necessitats de la seva gent, perquè això és el que pretenem, només ho pot fer fora del marc autonòmic, perquè el marc autonòmic s'ha mostrat com incapaç de resoldre els problemes de Catalunya. I si voleu, repassem, després ho repassarem, llei per llei, socialment, tot el que està passant en aquest país. I això és el que ha passat. I això és el que tenim. I el rostre de l'Estat espanyol no ho podem obviar. Aquestes no són unes eleccions normals, són unes eleccions imposades, són unes eleccions que
no són cap segona volta, no es decideix absolutament, no anem a decidir com millorem millor la representació política o la capacitat de governabilitat del país, sinó que, com ha dit alguna companya, desgraciadament, són unes eleccions que marcaran una fita d'un abans i un després, perquè la disjuntiva està ben clara, les retallades continuaran, l'amenaça del 155 continuarà vigent sobre el poble de Catalunya, per activa i per passiva ens ho diuen diàriament a través dels telenotícies, i això és el que passarà. Per tant, república i llibertat o 155 i repressió. Amb tot això, gràcies. De totes maneres, Joan, si em permets que sigui una mica dictador, ja que sóc el moderador, jo et deixaria un minut més perquè em diguessis i què en fem de la llengua catalana, que és el que t'havia preguntat. No, evidentment, és que la llengua catalana, ho veiem, la llengua catalana forma part o no del patrimoni de la voluntat d'aquest poble. I a partir d'aquí, si no té respecte per part de l'Estat, de no només de defensar-la, no només de defensar-la, de promocionar-la. És un estat que va en contra de la llengua catalana. I aquí està. I la prova la tenim amb l'ofensa, que se'ns fa d'atac a l'escola catalana. Perquè no ens enganyem. Darrere d'això, darrere de les propostes trilingüistes i tot això, només hi ha una voluntat desfer, tot la gran capacitat pedagògica, la gran capacitat de cohesió social que ha tingut l'escola catalana. I aquest és un fet que no diem la CUP, que no diuen els partits polítics, que ho diuen els pedagogs, que ho diuen tots els sociòlegs, perquè sort que Catalunya té i ha tingut l'escola catalana. I aquests que parlen tant de fractura social, que s'ho facin mirar, perquè el seu atac a l'escola catalana és la bomba més directa cap a la fractura social. Moltes gràcies. Passa'm aquell micro, sisplau, que farem anar amunt i avall. Toni... Javier? Bé, a veure, hi ha algunes coses que vull matitzar perquè clar, aquí se sent de tot i algunes coses francament pues, no m'agraden, clar, perquè no estic d'acord, òbviament. La primera cosa, es parla molt de presos polítics. Jo, ja ho sabeu, el Partit Socialista no parlem de presos polítics ni Amnistia Internacional, tampoc en parla. Que quedi clar. Ara, també dir una altra cosa. Tampoc es va semblar desmesurada l'entrada, o sigui, exigir l'entrada en prisió provisional o cautelar, com es digui, dels que estan, els Jordis, i el Oriol Junqueras, l'altre, el Mundó, no? Es diu l'altre conseller. Com? Fort, moltes gràcies per l'ajuda. Sisplau. Bueno, està vist que aquí el que és important és saber-se els noms dels consellers i no les idees que puguis expressar. Bé, dit això, continuo, me'n reafirmo. Per nosaltres no són presos polítics, són senyors presos que ens agradaria veure fora de la prisió. Entre altres coses perquè aquesta campanya fos una campanya més normal, estiguessin defensant les seves posicions com estem aquí nosaltres en aquesta taula. Això per una banda. Després, 155, PSOE, tal. Vale. Efectivament, el PSOE i nosaltres amb ells van donar suport al 155. Però aviam, el 155 és una resposta a una il·legalitat que va passar per sobre de tot. El que va passar aquí a Catalunya des del 6-7 de setembre amb aquell Parlament, amb aquella aprovació de lleis que es van fer de la forma que es van fer, que crec que no era una forma democràticament acceptable, doncs això va provocar que efectivament, va provocar primer que s'aprovés la DUI en base a aquelles lleis. I un cop aprovada la DUI, inevitablement l'Estat està obligat a actuar i ha d'actuar amb algun element o amb algun argument que li doni la legalitat que té. I aquest argument era un article de la Constitució que era el 155.
tampoc es va aplicar, diguem-ne, amb massa duresa, crec jo. O sigui, senzillament es va anul·lar. Si us plau. Es va anul·lar el govern de la Generalitat perquè, òbviament, si s'havien de convocar les eleccions, s'havia de fer per aquí. I es va dissoldre el Parlament, que és obligat per convocar eleccions. Sí, sí, ja sé que el públic no està a favor meu, però això, això és una cosa en la que ja contem moltes vegades els que estem en l'esquerra. No, Javier, jo la pregunta evidentment pots anar acabant, però no t'oblidis que jo he fet una pregunta molt concreta que sí, sí, però és que m'agradaria contestar en aquesta pregunta. Però gràcies. També has de contestar els altres intervinents que hi ha i has de dir la posició nostra davant d'alguns temes. No, ningú t'ho nega. El tema de la llengua, que és el que vols que parli. Bueno, a veure, jo és que amb el sistema d'immersió catalana a les escoles estem totalment d'acord. Som dels primers que vam impulsar aquest sistema, la immersió lingüística. Jo sóc dels que diu, i ho diu públicament sempre que pot, que qualsevol persona d'aquest país, a Catalunya, amb menys de 40 anys, avui en dia pot parlar i entén perfectament el català escrit i el pot llegir i fins i tot el pot escriure, millor o pitjor, això depèn de la dedicació de cadascú. No? Això per mi està claríssim. No veig que hi hagi un problema amb el sistema d'immersió lingüística, al contrari, l'hem defensat, el vam impulsar amb els seus inicis i el continuarem impulsant i el continuarem defensant. I bueno, han sortit més coses, però clar, o sigui, ha sortit de tot i com que tot són temes que es pot parlar i que es mereixen interpretacions, pues bé, no seguiré. Encara tenim una estona. Gràcies, Javier. Carme, sí, et demanaria que si em feu una mica de cas, que estaria bé, perquè si no anirem a sopar, també responguis la pregunta sobre el que en fem de la nostra llengua catalana. Gràcies. Molt bé, doncs jo et contestaré, si no et sap greu, al final, perquè sí que tenim una proposta. Nosaltres... Una de les coses que proposem per formar part del govern és precisament aquesta recuperació, aquest avanç en l'autogovern, que es concreta en el blindatge d'aquelles competències que són exclusives, l'educació, la immersió lingüística, la cultura, les infraestructures. I evidentment estem totalment en contra d'aquest atac brutal que s'ha fet contra el sistema d'immersió lingüística, que està reconegut internacionalment. Ja no parlo del reconeixement nacional, parlo del reconeixement internacional. Aniré a pams, a les intervencions diferents que s'han fet al començament, començaré pel Nana. Bé, hi ha certa... Jo vull intentar ser comprensiva i torno a posar una mica aquest tarannà, diguéssim, receptiu a les afirmacions que feu, però em sembla tot plegat surrealista. Si recolzar uns pressupostos que representen 2.300.000 euros de retallades en polítiques socials no és recolzar un pressupost antisocial. Si donar recolzament a que s'adrecin 30 milions d'euros als concerts d'escoles d'èlit, si continuar, és el que apareix en aquest pressupost. Si no recuperar l'impost de successions i donacions, que és el que m'estic reclamant des de fa temps, això no és recolzar un govern? Que algú m'ho expliqui, perquè penso que les coses se les ha de dir pel seu nom, per una banda. Per l'altra, voldria contestar també aquest plantejament surrealista, perquè vull recordar que el senyor Rajoy no fa gaire va dir que ell votaria l'Iceta per ser president de govern. Però no s'acaba aquí el surrealisme. El senyor Aznar diu que votaria l'Arrimadas. És a dir, aquí hi ha tota una interpretació absolutament surrealista del que és la política, que realment el que es veu és que les coses s'han de dir, quan un es posiciona, ha de ser coherent. Llavors, el que jo demano és aquesta coherència. Quan el ciutadà ens diu, i amb això coincideixo amb el Manu, no? Que s'han de destapar els casos de corrupció del 3%, sí, però també el cas Púnic a Madrid, al qual vostès donen recolzament. El govern de la Comunitat de Madrid, del PP, té el recolzament de Ciutadans i està afectat pel cas Púnica. I passa exactament igual a Andalusia amb el govern del PSOE, que està afectat pels casos de l'ERE. Per tant, siguem seriosos. Si realment volen parlar de corrupció, parlem-ne. Però vostès estan donant recolzament a governs que estan afectats per la corrupció. És que vostès no són la solució. Són part del problema.
Som part del problema. I per una altra banda, i aquí m'adreço a la companya d'Esquerra, bé, està molt bé parlar de política social, però aquesta política social es demostra caminant. Vostès van votar en contra de garantir la laïcitat a l'ensenyament públic en l'última legislatura en el Parlament. Van votar en contra d'eliminar els concerts de les escoles d'èlit, d'arribar al 6% del PIB en educació, com diu la mateixa LEC, de recuperar el cofinançament de les escoles bressols i artístiques, de blindar el tancament de centres i línies de P3, de demanar la derogació de la reforma laboral. És a dir, anem a veure, és molt fàcil parlar de política social, però això es demostra caminant, es demostra amb fets. És que fins i tot, en un moment determinat, quan vam demanar revertir la pujada dels preus universitaris pel curs 2016-2017, per cert, vostès porten a la seva llista el senyor Manel Castellà, conegut, entre altres coses, per l'enorme pujada que va fer de les taxes universitàries, les més grans que s'ha fet a l'estat espanyol, vostès van votar en contra. Van votar en contra. En aquests moments, ser universitari és un luxe, com ho és tenir un habitatge digne. I vostès, a partir del govern de Convergència, la llei d'òmnibus del senyor Artur Mas, es van carregar la llei del dret a l'habitatge. Se la van carregar. I a més, una llei que contemplava precisament l'ajut amb els temes de pobresa energètica. I no van tenir cap mirament al govern de Convergència a donar suport al govern del PP amb l'article 135. Per tant, diguem, és molt fàcil parlar, però de la veritat els fets es demostren amb accions polítiques concretes. I per acabar, bé, nosaltres tenim molt clar que el que ens interessa és rescatar tota aquesta gent que està en una situació de pobresa energètica brutal. Hi ha partits en aquesta taula que aquest terme, pobresa energètica, ni el porten al seu programa electoral, ni el porten. Els hi porta un rava, així de clar. Moltes gràcies. Bé, i Carme, perdona, i del català què hem fet? De lo mío. Toni, jo t'ho he dit, al començament, és un dels requisits per nosaltres per formar un govern. És que és la nineta dels ulls del nostre país. La immersió lingüística. I hem de blindar aquestes competències que són exclusives. Les hem de blindar. I no podem permetre cap més mena d'atac contra un sistema que està instaurat, respectat i que ha permès que gent que aquí parla castellà pugui també parlar català sense cap problema. Jo soc professor de llengua castellana, jo sap molta gent perquè ho dic sovint i és una llengua que m'estimo molt. Però jo he pogut aprendre català gràcies a aquest sistema d'immersió lingüística, com ho va fer la meva mare que era una immigrant gallega, sense cap problema. La llengua aquí no és un problema. Vostès han fet un problema. Si hi ha segregació no és per la llengua, és per condicions socials i econòmiques, però no per la llengua. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carme. Bé, a veure, abans de passar la paraula amb el Manu, amb Manuel, perdona, aquesta confiança a vegades és... Però jo us demanaria, entenc molt bé els posicionaments polítics i el que us preocupa, però jo us demanaria... que no ens anem refregant el que hem fet en la passada legislatura, perquè no, sobretot no perquè no sigui interessant, que ho és molt, perquè si no, no construirem, i aquí venim per anar a votar el dia 21 i a veure si hi ha algun punt d'acord. Moltes gràcies. Manuel. Hola. No, és aquell d'allà, passa'm aquell. Hola. Bé, en relació al... També haig de fer referència al que han comentat els companys de taula, el que ha comentat el Joan Garriga de la CUP. Bé, diu que fins fa poc s'havia declarat una república, doncs bé, s'estan presentant unes eleccions en virtut de l'article 155. Per tant, accepten l'article 155, d'una banda. Igualment que Junts pel Sí i Esquerra Republicana. En segon lloc, hi ha un marc de convivència, un marc de legalitat. Per tant, vostès poden defensar les seves idees dintre d'un marc de legalitat, però han d'utilitzar els mecanismes que preveu la pròpia legalitat. El que no poden fer és saltar-se les lleis i fer el que vulguin en contra de la majoria de la població de Catalunya. No parlo d'escons, sinó parlo de vots. I el dia 27 de setembre del 2015, els independentistes clarament no van arribar a aquella majoria social que volien, que demanaven, i per tant, perdoni, jo li he respectat el torn, i per tant van perdre les eleccions i no podien governar. De fet, van dir, no, en 18 mesos tindríem la independència. En 18 mesos, ni en 20 ni en 30. És a dir, vostès sabien que això era inassumible, ho han reconegut des de la pròpia Esquerra Republicana, des de la pròpia Convergència, als càrrecs
del govern de la Generalitat. És a dir, això és una evidència. Vostès no és que no estaven preparats, és que van enganyar a la població, no només als independentistes, sinó també als no independentistes. Han creat una fractura social, han enfrontat amics, a veïns, a persones, a moltíssimes persones. Per tant, vostès tenen una responsabilitat aquí. I què ha servit tot això? Doncs evidentment, des de l'any 2011, per tapar totes les retallades i sobretot la corrupció. La corrupció del partit que ha canviat de sigles fins a 3 vegades. Primer Convergència, després PDeCAT, i ara es diu Junts pel Sí o Junts per Catalunya, i digue-li com vulgui, però això és una evidència. I fins i tot el president, que diu que encara és president, és com el capità del Costa Concordia, l'Schettino, que va enfonsar el vaixell i se'n va anar a Brussel·les. No? Evidentment aquest senyor per nosaltres no té cap tipus... Aquest senyor no té respecte per la ciutadania. És a dir, ha fet i ha enganyat a la ciutadania. Per tant, nosaltres que evidentment seguirem intentant lluitant per recomposar tota aquesta situació. I a la Carme Gasull a contestar-li a nivell de corrupció, perquè nosaltres no hem entrat a cap govern, ni a Madrid, ni a Andalusia, ni a Múrcia. De fet, hem demanat la dimissió, no, és la veritat, hem demanat la dimissió, en aquell cas al president de Múrcia, no hem entrat ni a Madrid ni hem entrat a Andalusia. I de fet, el senyor Chávez i el senyor Griñán, estan ara asseguts davant el jutge gràcies a Ciutadans. Vale? De fet, en relació... I finalment, en la resposta respecte a la llengua catalana, nosaltres apostem per un model trilingüe, perquè el que no té sentit, és a dir, que imposin la llengua, només una sola llengua, a les escoles públiques, a tots els nens, i en canvi el senyor Junqueras, que va anar al col·legi italià i els seus fills també els porta, el senyor Mas, que portava els nens a col·legis estrangers, tenien la possibilitat d'aprendre fins a 3 llengües i en canvi els de l'educació pública no tenen la possibilitat de pagar-se aquests col·legis. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, si us plau. Això és un debat que jo intento ordenar. Per tant, segui, li demano que segui perquè si no jo hauré de demanar una altra cosa. Moltes gràcies. Vinga. Entenc doncs, que en aquest punt, tant Ciutadans com el PP, pel que ha dit abans el Toni, esteu d'acord amb aquesta educació bilingüe extensiva a totes les escoles de Catalunya. No? Bé, moltes gràcies. Aurora, et demanaria que em fessis cas i diguessis què penses que farem amb la llengua, ni que sigui al final. Molt bé, gràcies, Toni. No, jo començaré amb la llengua catalana. Ara, després, deixa'm contestar una miqueta algunes coses que han dit. De l'escola catalana, què dir? Què dir de l'escola catalana? No? És per nosaltres absolutament un model d'èxit total, que ha estat avalat, tal com ha dit la Carme Gasulla, per organitzacions internacionals i que, a més a més, aquí es demostra clarament. Esteu parlant en castellà, en català, tothom ens entén. Tots els nens que surten de l'escola catalana parlen perfectament les dues llengües i l'escriuen. És més, els meus nens que ja tenen una edat, quan eren petits, jo patia perquè només parlaven en castellà. I a casa tots parlem en català, nosaltres, els avis, les iaies, tots. I els nens sempre parlaven en castellà. Per què? Perquè a les escoles precisament es parla moltíssim el castellà. Només heu de donar una volta, i de fet vosaltres ho heu fet, que heu anat amb una televisió allà en una escola a dir mira com ho hablen només en català, i els nens tots parlen en castellà al pati, perquè és el més normal del món. Per tant, de l'escola catalana, que a més, tal com ha dit també el company, el Nana, és un model de cohesió social, i sempre ha estat un model de cohesió social. Les nostres mestres són perfectament gent que es dedica precisament a això, a fer aquesta cohesió social tan apreciada. Per tant, l'escola catalana no es toca, perquè és que és precisament, per què digueu aquestes mentides? És que, Manu, a mi em sap molt de greu que diguis és que en l'escola catalana no ensenya en castellà. No. És que això és una mentida horrorosa, vull dir, és que tothom que surti al carrer ho sap perfectament. Jo no entenc per què digueu aquestes mentides. I després dir-vos que, per exemple, gràcies al 155,
Doncs actualment hi ha professors d'escoles que han d'anar a declarar perquè l'1 d'octubre resulta que amb els seus nens els van explicar què estaven passant. Perquè van haver-hi nens que van anar amb els seus pares a votar i van veure com hi havia una policia que estava doncs, donant unes porres a la gent. I allò l'únic que va fer el professor és debatre com s'han de fer les escoles. Doncs per fer això hi ha professors que han hagut d'anar a declarar. I si això no és una vergonya i si això no vol dir que el 155 ens està afectant, home, doncs per mi és preocupant. Per tant, l'escola catalana evidentment no es toca i nosaltres la seguirem defensant de totes totes. Deixa'm només contestar molt breument algunes de les coses que s'han dit. El senyor Fernández que ha dit que els presos polítics aquests, que no recordo molt bé quins són, diuen que els volen fora. I què han fet vostès per treure'ls? O què estan fent? Vull dir, el que sí està fent el PSC, el que sí ha fet és donar suport al Partit Popular per aplicar el 155, que sense el seu suport no ho hagués fet, perquè el Partit Popular es hagués quedat sol. Gràcies al Partit Socialista s'està aplicant l'article 155 i gràcies a ells també tenim els polítics a la presó i a l'exili. Per tant, vostè no em digui que els volen fora perquè no han fet ni estan fent absolutament res. Deixi'm dir també quan ha dit clar, és que el 155 encara no ha estat massa dur, suposo que s'ha equivocat perquè és una mica fort que digui això, perquè què està fent el 155? Primer, aturar el país totalment, inoperància, ineficàcia, tot està aturat, les subvencions, les ajudes, s'ha acomiadat a gent, s'ha acomiadat a tot el personal d'exteriors, el personal que precisament va treballar per l'externalització de les empreses, que per això també han pujat extraordinàriament les exportacions a Catalunya, tota aquesta gent que fa una feinada brutal, jo que sóc regidora de turisme conec perfectament la feinada que fa la Generalitat per vendre Catalunya al món, tota aquesta gent se l'ha acomiadat i això ha estat gràcies al 155, ja no diguem a l'expoli amb les obres d'art o ja no diguem tota l'aturada general que hi ha en el país. Per tant, no em digui que el 155 encara ha sigut light perquè en fi, no sé què més queda no? Després de tenir gent a la presó. Només contestar a la Carme Gasulla, evidentment, quan ha parlat de polítiques socials. Ostres, Carme, precisament en aquests dos anys de legislatura el pressupost que s'ha fet a la Generalitat de Catalunya, i això es pot mirar perquè hi ha dades i números, és una dada objectiva, ha estat el pressupost més social que s'ha fet a la Generalitat, més social de la història. 3 de cada 4 euros van destinats a polítiques socials, o sigui, destinats a sanitat, educació i benestar. 3 de cada 4, més del 75%. Per tant, són els pressupostos socials més importants que s'han fet mai a Catalunya. Deixa'm dir-te també que sobre el que has dit de les escoles que s'agreguen, Convergència i Esquerra van votar per separat i Esquerra va votar que no. I això cal recordar-t'ho. I deixa'm dir-te també que Catalunya sí que es pot, el Parlament de Catalunya precisament no és que ha donat massa suport a tot el que s'ha fet. Tal com ha recordat el Nana, més de 46 lleis que s'han portat al Tribunal Constitucional eren totes precisament lleis socials de pobresa energètica, d'habitatge social, totes, la majoria, eren polítiques socials. I per últim, a Ciutadans, ha dit que gràcies al 155 tenim unes eleccions, jo diria que el que és que ens han imposat unes eleccions. Vostès insisteixen, ai, per què se presenten? Doncs perquè ens les han imposat a la força. I a mi ningú m'ha enganyat, a mi ningú em va enganyar el 27 de setembre. Jo vaig anar, jo precisament els programes electorals deien el que volien i seguim dient, perquè jo segueixo sent independentista i tota la gent que conec que el dia 1 d'octubre van a votar i que vol una nació lliure segueix sent independentista, seguim tenint els mateixos ideals. I per últim, sobre la corrupció, ara sí que és l'últim de veritat, Toni, sobre la corrupció que ha parlat el senyor de Ciutadans, home, és que precisament que parli de corrupció amb altres partits, quan ells estan donant suport a un partit que té més de 900 imputats i que encara estan buscant qui és aquest tal M. Rajoy, és que jo flipo, que ara estigui parlant de corrupció com si aquí fos una cosa estranya. Gràcies. Gràcies, Aurora. Digueu-me naïf, però insisteixo, a mi no m'agradaria seguir parlant de només o insistint massa en aquest debat amb coses del passat. De totes maneres, aquí s'ha dit que hi havia algú que deia mentides i crec que es mereix un torn de rèplica, que en aquest cas és el... No, ara, espera. No, et tinc a la meva dreta i per tant no t'oblido, però és una cosa ràpida, espero, em passeu el micro i Manu. Bé, quan ha dit que hi ha un partit que més de 900 imputats, doncs bé, qui és l'imputat, el partit o les persones? Perquè per sort vivim en un estat de dret on les persones són els que comenten...
els que cometen els delictes i per tant li recordo que vostè, el seu partit, ha anat en una llista conjuntament amb un partit imputat i que ha hagut de desaparèixer, literalment, d'acord? Per tant, el partit Convergència sí que ha estat imputat i condemnat com a persona jurídica i no les persones. En tot cas, nosaltres hem demanat la dimissió de totes aquelles persones que tenien algun fet per corrupció política. I de fet també m'agradaria preguntar-li pels peatges prorrogats fins al 2040, que també hi van donar suport. Gràcies. Bé, gràcies, Manu. Li passo la paraula en aquest últim torn a la Vinyet Panyella i després entrarem a parlar una mica del que són les polítiques socials o els programes en polítiques socials que proposen. Vinyet, endavant. Bé, això de quedar l'última dona l'avantatge de que hi ha hagut persones que han expressat coses molt similars al que jo volia dir, per tant m'ho estalviaré. No miraré endarrere, puntualitzaré coses, però per fer cas al moderador començaré a parlar de la llengua catalana, que és el que m'han preguntat. Nosaltres veiem el tema de la llengua catalana que té dos aspectes, dos miralls interrelacionats, dos vasos comunicants, que són l'escola i l'ús social. De l'escola sorgeix en molt bona part l'ús social. I en aquest sentit, la immersió lingüística, com s'ha repetit diverses vegades, però també vull dir, ha estat una gran eina, en primer lloc educativa i en segon lloc integració. I això és el que molesta. Això és el que molesta realment. I aquí vaig directament a la creació d'un Foro Babel, que com saben està inclòs en diverses llistes d'aquestes que van a les eleccions, i en això també té molt a veure amb aquesta mentida de la fractura social que diu gent que pensant que diu una mentida mil vegades acabarà sent una veritat. I vull denunciar això, perquè estic tipa de sentir determinats partits polítics que estan en aquesta taula a través de la televisió i els mitjans, sobretot mitjans de l'estat espanyol, que no fan més que repetir aquesta mentida com si aquí anéssim bufetades pel carrer, i no és cert. I no és cert. I en això vull recordar una frase d'un dels creadors del partit del senyor Rodríguez, fa uns anys, que va dir: és que us vamos a crear un Ulster. Què vol dir? Que us creem una fractura social a base d'atacar el fons de la integració, que és l'escola. I tota la batalla contra l'escola catalana va precisament atacar la convivència i a crear guetos. És a dir, i a no afavorir la integració, que moltes vegades és difícil, perquè la integració no és fàcil, però que l'escola és un primer nivell d'integració molt important, perquè a través de l'escola i de la canalla venen les famílies, venen els barris i la ciutat en general. Per tant, a mi, o sigui, aquesta fundació del Foro Babel, que dona ple suport al PP i a Ciutadans i també al PSC, i aquesta frase que es va dir en el seu moment per un dels fundadors del Foro Babel, que forma part també de Ciutadans, em va fer pensar molt, i molts dies em ve la memòria quan veig aquests atacs tan flagrants a l'escola catalana. Per tant, no puc deixar de dir que aquesta mentida de fractura social repetida fins a la sacietat és el que es creuen a Madrid, el que els hi va bé creure a Andalusia i en altres llocs. Si no, digueu-me on veieu aquesta fractura social. És mentida, no és veritat, i jo no em cansaré de dir-ho. L'altra qüestió que volia comentar: màxima protecció a l'escola pública. De tota manera, també vull dir que l'escola concertada, que no sempre és escola d'elit, també té la seva importància i també ha fet la seva funció pedagògica i d'integració. I no m'agradaria caure la demagògia d'assimilar l'escola concertada a l'escola d'elit. Vull aclarir també aquest terme. En tercer lloc, a nivell de llengua, a nivell de govern, doncs bé, jo no vull repetir les mesures internes del Consell de Normalització Lingüística, d'un seguit de coses que formen part del programa electoral, que són totes elles tendents a la millora dels mecanismes que tenim per incrementar l'ús social. Però el fonament, en molt bona part, és l'escola i l'escola catalana. I aquí el que també vull fer és un reconeixement als mestres i als pedagogs, als docents, perquè són un nucli de persones molt plural i molt divers, que estan en tota la gamma, diguéssim, de pensament cívic i polític possible, però que fan aquesta feina amb la canalla i que no els hi preguntes mai què voten. O sigui, saps que els estan educant i que a més estan fent una gran feina. I és aquesta l'escola que no es pot tocar, perquè és una escola de garantia i és una escola que fa tot l'esforç del món perquè pedagògicament i educativament tinguem ciutadans
doncs, compromesos, ciutadans cívics i ciutadanes, i tinguem una canalla que treballi en el futur també per aquesta integració social. Per tant, jo no puc deixar de dir aquestes qüestions. En darrer terme, no vull repetir qüestions, que s'han repetit, dues coses. Tema corrupció. Jo fa, hi ha molt de temps que sento dir, per part d'alguns amics i amigues espanyols que viuen a Catalunya, que ens hem inventat l'independència per tapar la corrupció. I això és una altra de les mentides habituals. És a dir, hi ha processos judicials en marxa. I tant de bo, i curiosament, les notícies surten quan anem a votar, quan hi ha algun tema d'aquests. O sigui, jo, l'estament judicial, no n'he parlat i no en parlaré per no estendre'm. Però realment el corpus judicial de l'estat espanyol s'hauria de fer mirar molt ben mirat perquè el seu prestigi està per terra, com tots sabem. Aleshores, això de l'estat de dret també s'hauria de fer mirar perquè evidentment no acaba de correspondre a la realitat que estem vivint. En últim terme, a mi tampoc no m'ha enganyat ningú, però és que a més, els nostres presos polítics i els nostres exiliats polítics, el nostre govern exiliat, és un govern que no ha fet altre delicte que complir un programa electoral que hem votat. I l'hem votat sabent el que deia, per tant, aquí que ningú s'estripi les vestidures. Vam votar una fórmula política que ens permetia avançar cap a la independència i això és el que hem fet. I no ens han enganyat. Per tant, a mi, que no em diguin que m'han enganyat. I aquesta mentida, que també estan repetint milers de vegades, que som un poble enganyat, que ens van prendre el pèl, no, perdoni. Potser hi ha coses que no hem fet prou bé, ja hi estic d'acord, però d'enganyar-nos ni gota. I en darrer terme, el que sí que volia demanar és respecte pels presos polítics i pel president. Perquè no deixen de ser càrrecs electes pel poble de Catalunya. Respecte. Bé, gràcies, Vinyet. En tot cas, són dos quarts i cinc de nou, qual cosa vol dir que portem una hora i trenta minuts aquí de debat. Tampoc es tracta de cansar la bona gent que ha volgut venir. Per tant, anem a passar, deixem la cosa aquí, anem a passar, ja veig que no podrem fer els tres blocs com estava previst, perquè si no soparíem, i el sopar sagrat. Com que potser, jo us demanaria que sintetitzéssiu, o, mira, perquè el meu moderador li té aquesta flaca, jo preferiria que parléssim més del bloc social que del bloc econòmic, entre altres coses perquè el bloc econòmic és molt més genèric, generalista i està molt més per damunt, i tots sabem, doncs, que, i sobretot perquè els que esteu en la política municipal, doncs toqueu molt més el bloc social que no pas el bloc econòmic. Per tant, si us sembla bé, i ara sí que demanaria, he estat molt generós amb els temps, ara sí que us demanaria que intentéssim centrar una mica les intervencions per no cansar-nos, si pot ser, amb aquestes propostes. Hem parlat ja de model d'estat, de la confrontació que tenim i que no podem amagar, però sempre es pot poder-ne parlar sense arribar a les mans, cosa que no passa a les tertúlies de televisió, i per tant, doncs, parlem d'aquest model social. Nana, comences tu, que tinc el teu micro aquí, te l'he segrestat. Va. No és el meu, és el de tots. Però... No, jo entraré en el tema social i econòmic. Evidentment... Això sí, us demano sí, sí, concessió. Però ho faré ràpid, sí. Ho faré més aviat possible, però aprofito també l'espai per contestar, perquè si no, les propostes que jo pugui dir no seran creïbles, i per això m'interessa convèncer la Marta, de que les coses s'han de dir com són. Nosaltres vam donar dos vots als pressupostos, dos vots i vuit abstencions, per no fer caure un govern. Aquesta era l'explicació que vam donar i tota la gent ho sap. Després, repassant ara aquí l'activitat parlamentària, et diré que la llei d'esmenes que acompanyen els pressupostos, la CUP va presentar 111 esmenes per un valor de 760 milions. Ciutadans 37, PP 28, Catalunya Sí que es Pot 7 propostes d'esmenes, les que en realitat modifiquen o no les partides dels pressupostos. I això, si vols, en parlem, evidentment, en un altre moment o que tinguem temps. Centrats en el tema del tema social i econòmic, evidentment nosaltres, si optem per la República Catalana, pensem i optem perquè pensem que realment és una oportunitat
molt valuosa de defensa dels drets socials i de donar resposta, com deia, a les necessitats que té la gent, de les persones de Catalunya. És cert el que s'ha dit abans, que les nostres propostes les hem de contextualitzar en una Catalunya que té el 12%, més del 12% d'atur, amb un 22% de la població que pateix un risc de pobresa, i si posem rostre a les dates parlarem de 1.680 que viuen en condicions materials de pobresa i més prop d'un milió de persones que estan en situació d'atur. Per contra, dels 10 catalans més rics és de 23.000 milions d'euros. Els beneficis de la Caixa a mes de setembre d'aquest any, fa dos mesos, eren de 1.488 milions d'euros, un 53% més que l'any passat. Els del Banc de Sabadell, a mes de juny, aconseguien arribar a 400 milions d'euros de beneficis. Dic això, que per nosaltres la fractura social l'atribuïm precisament, no se les pot atribuir la fractura social al moviment independentista. Nosaltres tenim clar que la fractura social és la desigualtat, és l'atur i és la pobresa. I és en aquest sentit que nosaltres, materialitzant la república proclamada, som partidaris de presentar els decrets que nosaltres diem decrets per la dignitat. Mesures per reduir la pobresa i els seus efectes, mesures per reduir el dret a l'habitatge, mesures per garantir el dret a la salut i l'educació, contra la violència masclista, contra la corrupció, assegurar el control general de l'economia i assegurar el control del territori. I això ho pensem fer immediatament, almenys donarem suport a aquell govern i exigem que el primer govern de la República, sortit del 21, faci efectiu això, si no, que no ens busquin ni comptin amb nosaltres. Nosaltres pensem que hi ha lleis aparcades que en aquests moments, aprovades majoritàriament pel Parlament de Catalunya, tombades pel Tribunal Constitucional, que han de significar el plat de xoc davant aquesta voluntat d'assegurar pa, sostre i treball a la nostra gent. I això no és un eslògan electoral. Pensem que la llei d'habitatge, la llei de pobresa energètica i altres lleis que s'han fet en el Parlament de Catalunya constitueixen un primer pas i una posició de xoc per fer front a aquesta fractura social. I és en aquest sentit, i recomano, i em sap greu, però recomanaria a tots els presents que a la nostra web està penjat el nostre programa, és extens, no us fotré la palissa, però bàsicament les nostres línies són aquestes i això ho proposem pujant els impostos, intentaré sintetitzar, pujant els impostos als més rics, imposar la reforma de la renda garantida ciutadana tombada pel Tribunal Constitucional i aprovada pel Parlament de Catalunya, pujar el sou mínim interprofessional, desplegar la llei de dependència i garantir beques menjador a qui ho necessiti. També, i després per no allargar-me més, amb mesures per assegurar el control de l'economia, nosaltres som clars, pensem que ens calen instruments molt potents per garantir que l'economia estarà al servei de les necessitats de les classes populars i no pas com ara al servei dels poders financers i especulatius que ens han portat precisament on són. Volem doncs construir aquesta república democràtica on els ciutadans no tinguin control efectiu sobre les seves vides i per això proposem també tot un seguit de propostes que poden ser discutides o no, però que nosaltres creiem. No pagar el deute mentre no s'hagin cobert les necessitats bàsiques de la població i crear un poder financer propi, un banc central i una banca pública. Sense això és impossible tirar endavant polítiques socials. Moltes gràcies, Nana. Li passo la paraula amb el Toni Molina. Jo crec que aquest... Sí? Bien, en materia de política social, somos la comunidad autónoma con el tramo autonómico de los impuestos más altos de toda España. En Cataluña gozamos de un nivel de vida incomparable en España y en Europa, excepto el expresidente, entiendo, de la Generalitat, que supongo que vive mejor en Bélgica por el clima o etc. Tenemos competencias propias en educación, igualdad y servicios sociales, sanidad, etc. Sí. Muchas gracias. No, muchas gracias.
dejaba que hablaran tranquilamente. Esta es la libertad que tenemos en este país. Tenemos competencias propias, decía, en educación, igualdad, servicios sociales, sanidad, etc. Pero en los últimos años las prioridades del gobierno de la Generalitat han sido otras. Todos lo sabemos. Nuestro estado del bienestar ha sido mermado para financiar al procés. Un estado de mentiras que no ha sido barato. Los populares vamos a iniciar una nueva etapa política en Cataluña, centrada en las necesidades y problemas reales de las personas. Porque vamos a dedicar el 80% del gasto no financiero a la educación, a la sanidad, a los servicios sociales y, por supuesto, a la dependencia. Garantizaremos las pensiones sin poner en riesgo la estabilidad política ni el crecimiento económico. No vamos a dejar que se hagan experimentos políticos que puedan afectar al cobro de las pensiones de nuestros mayores, porque se lo merecen y porque es suyo. También garantizaremos, si gobernamos, los libros de textos gratuitos para familias de rentas bajas y medias. Garantizaremos la tolerancia cero con las víctimas de la violencia de género. Creo que ahí hay que poner un énfasis todos los partidos. En 6 meses abriremos oficinas de atención a las víctimas de esta lacra en cada capital de comarca. Porque no queremos que sigan matando a nuestras madres, hermanas e hijas. Cualquier puñetero asesino desalmado. Llevamos 8 asesinadas en Cataluña y 46 en España este año. Solo una a mí me parecería exagerado e intolerable. Aumentaremos el número de plazas y pondremos a disposición de mujeres que sufren esta violencia de género. Pisos puente. Bajaremos un 30% las tasas universitarias. Combatiremos firmemente el maltrato infantil y la violencia de algunos jóvenes a sus padres, en definitiva, la violencia familiar. Todos los niños deben poder asistir a la escuela en un clima de cordialidad y paz. Vamos a ser implacables contra el bullying y el ciberbullying. No vamos a permitir que el 9% de los niños consideren que han sufrido este acoso en las últimas semanas en Cataluña. Combatiremos, como no, cualquier tipo de acoso sexual. Pondremos a disposición de las familias más necesitadas pisos públicos de alquiler. Las empresas desarrollarán más políticas de conciliación, reforzaremos las inspecciones laborales para garantizar la igualdad salarial entre hombres y mujeres. Defenderemos una inmigración ordenada y legal. Combatiremos a las mafias que trafican con seres humanos y lucharemos contra la discriminación por motivos de raza u origen. Lograremos un modelo integral de atención domiciliaria para las personas mayores de 65 años, con cartera de servicios incluida, para que las personas mayores puedan vivir, envejecer en casa junto a sus familiares. Y para acabar este bloque, déjenme decirles una última cosa. Respeto cualquier ideología, religión o idea, incluso las independentistas, como quiero que respeten las mías. Eso sí, siempre dentro de la ley y la razón, y fuera de la violencia. Condeno las agresiones y la violencia que provengan de cualquier extremo y me solidarizo con la familia y amigos del último asesinato en Zaragoza, donde se ha matado a una persona catalana y española por defender su libertad. Cataluña, en estos meses de manifestaciones de ambos lados, como solemos llamarles, ambos lados, independentistas, constitucionalistas, ha demostrado que los catalanes somos, salvo casos puntuales, gente pacífica y gente estupenda.
Moltes gràcies, Toni. En tot cas, Carme, és el teu torn. Vaig demanant concisió perquè si no comença a clarejar el tendido. Bé, ho intentaré. Bé, nosaltres, ho hem dit al començament, per nosaltres és impossible avançar com a país si no posem l'agenda social damunt de la taula com una prioritat. Per créixer com a país hem de revertir aquesta situació que tenim a l'actualitat, on més d'un milió de catalans i catalanes viuen en risc de pobresa. Hi ha més de 190.000 famílies a Catalunya sense ingressos mensuals. Hi ha 157.000 persones que fa dos anys que no tenen feina. En fi, hi ha una situació molt extrema, molt complicada, i que pensem que són producte bàsicament d'uns pressupostos i d'unes retallades que són unes polítiques que nosaltres no compartim. I per això m'agrada sentir el Nana parlant de llocs comuns, perquè penso que aquí a Catalunya l'esquerra té molts elements en comú i els hem de recuperar. I per això us demano que us allibereu i que ens trobem per posar damunt de la taula aquesta agenda social, que és una emergència. Mireu, la situació que viu el nostre país respecte a la pobresa energètica és molt dura. Hi ha aproximadament un 10% de les llars catalanes que viuen en un risc de patir pobresa energètica. Hi ha un augment dels preus de lloguer que s'ha disparat en els darrers anys un 17%. Els preus de lloguer són un 48% superiors a la mitjana espanyola. Un jove ha de destinar el 65% del seu sou a pagar el lloguer. Tenim una fiscalitat tan baixa que estem 7 punts per sota de la mitjana europea perquè no ens ha donat la gana des del govern de dretes de recuperar l'impost de successions, d'anul·lar la reducció de l'impost del joc, de modificar l'IRPF. Tenim una sanitat que ha perdut una quantitat de drets brutals simplement perquè són unes polítiques adreçades a mercantilitzar la sanitat quan és un dret. Hem perdut molts drets pel camí. Llavors el que penso que hem de tenir molt clar, i nosaltres ho posem damunt de la taula com una de les mesures, és que hem de fixar dins del programa de govern un sòl d'inversió social en els pressupostos de sanitat de Catalunya que s'incrementi en els propers 8 anys fins a arribar al 28% del PIB, que és la mitjana de la Unió Europea. En aquests moments estem en el 21%, perquè hem de donar resposta immediata en aquesta situació de pobresa energètica. Per cert, volia recordar que la llei 24/2015, que és aquella que vostès diuen que ha anul·lat el Tribunal Constitucional, no s'ha anul·lat en la seva totalitat. Des d'ajuntaments que nosaltres governem, aquesta llei, amb la part de pobresa energètica de subministraments, precisament s'ha utilitzat. Per tant, està clar que es poden fer les coses d'una altra manera. I el que volem és que precisament aquesta manera de fer es traslladi a la Generalitat. Vull recordar, per exemple, que només en el mes de gener de l'any 2017 a l'Ajuntament de Barcelona es van evitar 900 talls de llum. Per tant, sí que hi ha possibilitats d'actuar. El que passa que no han volgut actuar. Bé, emparant-se amb el Tribunal Constitucional o simplement perquè són polítiques que no els interessa. Torno a repetir que el terme pobresa energètica en alguns dels programes dels partits, d'alguns partits que estan aquí asseguts, ni tan sols hi figura. Per tant, torno a repetir que són problemes prou seriosos com perquè li donem resposta. I per acabar, voldria parlar d'un tema que evidentment m'afecta directament, doncs perquè sóc professora i avui doncs casualment ha sortit a la premsa, no? És a dir, com està el sistema educatiu català? No ho dic jo, ni ho diu cap programa polític, ho diu la Fundació Bofill. Catalunya hauria de dedicar 1.500 milions d'euros més a l'educació. A la inversió se situaria almenys a la mitjana d'Espanya, tot i que lluny de la Unió Europea. Les 5 prioritats que té per la Fundació Bofill és, en primer lloc, universalitzar l'accés a l'educació infantil de primer cicle donant prioritat als nens en risc d'exclusió, garantir la gratuïtat efectiva de l'ensenyament obligatori, millorar la personalització de l'ensenyament i acompanyar l'escolaritat i les competències, etc, etc, etc. L'ensenyament públic en aquest país no està ben tractat. Només són retallades i retallades. I estem sostenint el sistema, com passa a la sanitat, simplement per la voluntarietat i la professionalitat de la gent que hi treballa. Perquè si fos pels governs i per les polítiques de dretes, la sanitat i l'ensenyament públic ja no existiria. Per tant, el que demano és que es facin aquestes polítiques que són plenament d'esquerres i convido la gent d'esquerres que es situï en aquesta mateixa situació. Gràcies. Gràcies, Carme. És el torn del Javier.
Bé, jo, Toni, el que faré serà condensar els dos temes, el model econòmic i el model social, en un únic parlament que, a més, procuraré que sigui ràpid i escuet. De fet, pràcticament el que intentaré fer serà pràcticament llegir el guió que tenia per desenvolupat i amb això ja ho donaré per acabat. A veure, a la part econòmica. La primera cosa que el PSC farà o que el Miquel Iceta farà quan sigui president de la Generalitat, que és el que nosaltres esperem, serà assolir un acord amb empresaris i treballadors per generar confiança al país, perquè això provoqui que s'aturi, que ja s'està aturant molt la marxa d'empreses, però sobretot per intentar recuperar aquelles que ja s'han anat, que no totes tornaran. Això hem de ser conscients, que no totes tornaran. Hem de combatre i combatirem l'atur i l'explotació laboral. Hi ha aproximadament 100.000 contractes fraudulents a Catalunya. Això s'ha d'acabar. Això es farà amb un pla d'inspecció, amb més inspectors, òbviament. Més inversió i una gestió compartida de les infraestructures a Catalunya. Estic pensant, i aquí ja s'ha dit, per altres intervinents, amb la xarxa de Rodalies i amb el corredor del Mediterrani, que són dos elements clau per aquest país, no només per Catalunya. Compte que el corredor del Mediterrani afecta el País Valencià, a Múrcia i Andalusia. O sigui, és important per Catalunya, per altres estats federats que serien i per tot l'estat espanyol. Volem un model de finançament que garanteixi la solidaritat amb la resta de territoris i pobles d'Espanya. Això, per nosaltres, la paraula solidaritat és fonamental i hem de garantir que el model de finançament garanteixi això. Però, clar, òbviament, respectant, i això ho hem dit moltes vegades des del Partit Socialista, respectant el principi d'ordinalitat. És a dir, que aquell que aporta més o que aporta en una posició relativa entre totes les comunitats autònomes a la quarta, a la segona, a la tercera, quan rebi, continuï a la mateixa posició. Però, òbviament, això es cursarà. Si hi ha solidaritat, després, al final, tu estaràs a la mateixa posició, però s'haurà escurçat les diferències globals entre els territoris perquè s'haurà de garantir el principi de solidaritat. Una reforma fiscal per incrementar els ingressos i combatre el frau, l'evasió fiscal i l'elusió fiscal. També l'elusió. L'elusió, ja sabem que és legal, encara que no ètica, doncs també s'ha de combatre. Igual, doncs no possibilitant que es pugui fer. Òbviament, conseqüència d'això, això és un combat contra la corrupció. No seré el primer, jo crec que això, tots estem d'acord en que la corrupció s'ha de combatre. Al marge del que puguem tenir o haver tingut en el passat. Però estem amb això. Garantir l'accés al crèdit dels autònoms a través d'un Institut Català de Finances que sigui prou operatiu com per facilitar-ho. Això seria les potes d'un model econòmic. Ara entrem en el model social, que efectivament està basat en el model econòmic. No es podrà fer el model social si el model econòmic no funciona. Això passa sempre. La paraula clau aquí per nosaltres és igualtat. Volem lluitar contra tota mena de desigualtat, rescatar les famílies que no tenen recursos o que tenen pocs recursos, impulsar serveis bàsics com la sanitat, l'educació i els serveis públics en general, de forma que siguin de qualitat i universals, o sigui que tothom hi tingui accés. I per fer tot això hem presentat un pla de xoc, un pla de xoc que s'hauria de fer en una primera legislatura. O sigui, nosaltres hem presentat un pla de xoc que diguem-ne amb memòria econòmica, que planteja els diners que costaria, els que nosaltres hem calculat que costaria. Aquest pla de xoc contempla moltes coses, però diré unes quantes per abreujar, i són les següents. Convertir, recordeu-lo dels 100.000 contractes, no? Pues 50.000 contractes que hi ha temporals, convertir-los en fixa.
perquè estan en frau, temporals en frau, que són temporals repetitius. Això no, no té sentit, un contracte temporal és per un temps. Quan es repeteix no és temporal, ha de ser un contracte fix. Altres 50.000 contractes a temps parcial, que són contractes per un nombre determinat d'hores, però que realment en fan més, però només cobren les que estan al contracte, amb la qual cosa l'altre diners que els cobren ni cotitzen, ni paguen impostos, ni res. Això és una altra mena de frau. S'ha de cotitzar per les hores reals, perquè les cotitzacions en definitiva són les que contribueixen a d'altres serveis com... Sí, sí, no et preocupis, no et preocupis, però jo també tinc dret a parlar una mica, saps? Vale, per això t'ho dic, no t'ho dic, perquè a veure, hi ha altres a la taula que també han parlat més que jo, eh? Sí, t'ho puc assegurar. Bueno, pues, si continuo, acabaré ràpid, Toni, no et preocupis. Aquest pla contempla també que 23.000 famílies a Catalunya puguin disposar d'ascensor i millori la seva autonomia personal. Actualment no en tenen i evidentment pateixen per això. 96.000 nens que se'ls donaria accés a beques menjador. Parlo dels nens que acaben la bàsica i passen a l'institut, que a l'institut, molts instituts no tenen menjador i ja es queden sense beques i el que és lamentable, no mengen. Sí, això és un atac a la pobresa infantil, és el que volem atacar. Crear en el sector de la dependència 17.000 nous llocs de treball, 80.000 famílies que tinguin accés gratuït a les escoles de 0 a 3 anys, aquí ja se n'ha parlat. Això abans hi havia uns diners, unes subvencions de la Generalitat, ara ja no s'atorguen, amb la qual cosa es vol recuperar i que siguin gratuïtes. Una llei de barris destinada a rehabilitació d'habitatges, no a rehabilitació d'espais públics com era l'anterior, sinó una destinada a rehabilitació d'habitatges. I, bueno, reiterant el que ha dit la Carmen, o sigui, famílies que estiguin en risc de pobresa energètica, un fons de finançament, i en lo de la Carmen podria dir que estic d'acord amb ella en el que ha parlat de la llei aquesta, que no està totalment derogada pel Tribunal Constitucional, té atribucions que no s'han aplicat. Impulsar una llei de la gent gran, que és un tema que va quedar pendent a la passada legislatura, perquè es va acabar i perquè no es va complir amb el fet de presentar una proposta per aquesta llei, per atacar, entre d'altres coses, elements bàsics de les persones grans, el que afecten molt a les persones grans, encara que no només amb ells, la dependència, la sanitat específica per aquesta franja d'edat i els maltractaments, que és un tema molt opac del que no se'n parla i només en veiem la punta de l'iceberg, però que és molt greu. I res més, Toni, ja estic. Moltes gràcies. M'equivoco, et toca el torn de paraula de tu i et seguiria agraint l'esforç de síntesi donat que ja són les 9. Ho entenc. Les 9 del vespre. Bé, per comentar una qüestió que s'ha comentat aquí, la fractura social, òbviament, es genera desconfiança i inseguretat jurídica i, evidentment, el camí que ens porta és fora de la Unió Europea, el que planteja el bloc independentista. Parlem de que ha afectat ja el 30% del PIB, és a dir, gairebé 3.000 empreses. I a l'IBEX no queda cap empresa que tingui la residència fiscal a Catalunya, excepte Grífols, que tributa a Irlanda, amb un 10%. En relació a qüestions de caire econòmic, doncs bé, nosaltres proposem una rebaixa de l'IRPF en el tram autonòmic, també una rebaixa de l'impost de transmissions patrimonials i un pla de xoc pel retorn d'aquestes empreses. És a dir, impulsar mesures perquè les empreses tornin aquí a Catalunya i a més la trobin atractiva per poder invertir i crear llocs de treball. En relació al model social, doncs bé, parlem de que fins ara hem vist barracons, és un model d'èxit, segons he sentit abans, model d'èxit, 20.000 escolars en barracons. També un 20% del fracàs escolar en secundària, òbviament, model d'èxit. Suposo que serà pels col·legis privats on porten els seus fills el senyor Junqueras i el senyor Mas, però per la resta i la resta de la ciutadania que porta els fills als col·legis públics, evidentment que no ho és. Llistes d'espera, sanitat, 115 dies de mitjana, 4 mesos aproximadament, només per una cirurgia. Més de 150.800 persones esperant ser ateses. Representa la pitjor tassa de demora quirúrgica de tot Espanya.
El pressupost del 2017 es va aprovar amb un augment del 4,5%, quan el pressupost es va expandir un 7,5%, és a dir, només un 4,5% en sanitat. Una cosa inexplicable, i suposo que els de la CUP, que diuen que aposten per polítiques d'esquerres, doncs s'ho hauran de mirar abans. El servei d'urgències nocturnes, aquí a Sitges. Des de Ciutadans vam portar una proposta de resolució, la qual es va abstenir el grup de Junts pel Sí, Convergència i Esquerra. Què ha passat amb això? Si el mandat polític del Parlament és impulsar i respectar la voluntat del Parlament, què ha passat amb el CAP? O l'ambulatori del Garraf? Què ha passat amb això? Després també la proposta de resolució que es va portar referent a l'escola Agnès. Aquesta proposta, de fet, segons a Catalunya Sí que es Pot, es va equivocar de vot i es va abstenir i van votar en contra Junts pel Sí. Per què? Perquè l'Ajuntament pagui la meitat de l'escola Agnès encara que li pertoca íntegrament a la Generalitat. La Generalitat no paga, aquí paga l'Ajuntament. D'acord? És a dir, la Generalitat deu molts diners a no només als municipis, sinó a serveis socials. Subvencions de llar d'infants, com he dit abans, des del 2013. Ho paguen els municipis. Cap comentari tampoc he sentit de polítiques de conciliació, de polítiques de LGTBI, impagament a entitats socials. El reglament de la llei contra l'homofòbia, on és? O la llei sobre la infància i l'adolescència des de l'any 2010, on és aquest reglament? Encara no s'ha dit res, no? De fet, nosaltres apostem per millorar la qualitat dels serveis i els serveis socials públics a Catalunya. De fet, la llei catalana és del 2007 i hauria d'haver-se revisat l'any 2011. Encara no s'ha revisat. Nosaltres proposem aquesta millora per la qualitat del servei, els serveis socials públics. Elaborarem un pla autonòmic d'habitatge del 2018 al 2028 que passi per un model d'accés a l'habitatge basat en la propietat i també un altre basat en el lloguer. Aprovarem la llei de garantir l'accés dels ciutadans als subministres bàsics, el que ha dit la pobresa energètica. El que s'han dit moltes mentides per part dels grups independentistes perquè parlen que el Tribunal Constitucional ho ha anul·lat, i això no és cert, la majoria de la llei no està anul·lada. El fet que hi ha determinades competències que són de l'Estat i que s'ha regulat des d'aquí a Catalunya, quan sabien, en contra de l'informe dels lletrats del Parlament i del Consell de Garanties Estatutàries, ja s'havia dit que no es podia aprovar. Però bé, el senyor Josep Maria, el número 2 del senyor Junqueras, ja ho sabia i de fet en unes escoltes que s'han publicat recentment de la Guàrdia Civil, deia que ja els interessava que determinades lleis se suspenin en el Tribunal Constitucional. Proposem també la creació de la prestació per a famílies en risc d'exclusió social, amb menors a càrrec, més de 260.000 menors, que per prevenir situacions de pobresa extrema infantil. A Catalunya tenim un 12% del total. Polítiques de LGTBI, accés també a la cartera de serveis per reproducció assistida per part del col·lectiu LGTBI, especialment per les lesbianes, tinguin o no parella, indistintament la seva condició sexual, i erradicar l'LGTBI-fòbia en l'esport i la tolerància zero en pràctiques discriminatòries. Gràcies. Moltes gràcies, Manu. I en aquests moments hi ha doble agraïment per la brevetat i la concisió. Aurora, que tu a més és la que tenies pressa per marxar, és a dir que aplica't i podràs anar ràpid. Vinga. Molt bé, gràcies, Toni. Bé, doncs ràpid. Sobre el model econòmic, quatre dades. Dic que Catalunya ha estat líder en creixement econòmic durant aquests dos anys de legislatura. Va estar en creixement econòmic fins al 30 de setembre. En els últims dos anys l'economia catalana ha crescut per sobre de la mitjana espanyola. També en aquest període, abans ja ho hem comentat, el sector exportador català s'ha internacionalitzat gràcies a la feina feta amb la gent d'exteriors que gràcies al 155 han estat acomiadats. I l'augment en les exportacions ha tingut un creixement del 5,7%. Per tant, dos anys de legislatura en creixement econòmic. Catalunya és motor econòmic i ho ha de seguir sent, evidentment, però sense violència, sense amenaces. El deute s'ha reduït un 0,3% en els darrers anys. S'ha reduït el termini de pagament als proveïdors. S'ha reduït el deute que té la Generalitat amb els ajuntaments. Exactament a Sitges, perquè veieu com ens afecta precisament els veïns i veïnes d'aquí Sitges. A Sitges, des del març de 2016 a octubre de 2017, el deute que tenia la Generalitat amb Sitges s'ha reduït en un 72%.
Per tant, què vol dir tot això? Que el model econòmic que s'estava fent des de la Generalitat de Catalunya era un model de creixement i era un bon model. I què va passar? Doncs que a partir de l'1 d'octubre, després de la violència, es va aturar radicalment. Perquè evidentment la violència espanta els inversors. La violència que es va veure a tot el món va fer aturar de cop aquest creixement econòmic que estava fent la Generalitat de Catalunya. Per tant, l'economia hagués funcionat perfectament si no hagués estat per això. Què va passar llavors? Una de les coses que els agrada molt dir al bloc monàrquic. 3.000 empreses han marxat. Han marxat 3.000 empreses de les més de 608.000 empreses que hi ha a Catalunya. Ojo, 3.000. Que d'aquestes 3.000, a més, només 332 han finalitzat tot el procediment aquest de marxar. Casualment, les empreses, és cert, de l'IBEX 35, que segurament que la gent de Ciutadans coneix molt bé, són les empreses que han marxat, precisament, però la majoria d'empreses catalanes, que nosaltres aquí les empreses que som la petita i la mitjana empresa, més de 600.000 empreses, no s'han bellugat del seu lloc. Ara, per què van marxar aquestes empreses catalanes? Ojo, no van marxar perquè es van espantar de cop. No, es van marxar gràcies a les modificacions legislatives que va fer el govern espanyol. Imagineu quina irresponsabilitat de l'Estat espanyol modificar les lleis perquè les empreses se'n vagin per a veure si així humillem i ensorrem bé els catalans. A tots, els indepes i els no indepes, tots s'ensorren, perquè si les empreses se'n vagin, que l'economia vagi malament. O sigui, una irresponsabilitat brutal de l'Estat espanyol que va fer que aquestes empreses marxessin, va fer facilitar el trasllat d'aquestes empreses sense el consentiment dels accionistes, en fi, una cosa increïble, i que a més va ajudar també la Casa Real, perquè vinga, per fer el colofon final. Per tant, per això van marxar totes aquestes empreses. Passem al model social, per anar més ràpidament. Ho hem dit abans, 3 de cada 4 euros s'han dedicat al pressupost d'aquest últim any dedicats a polítiques socials. Què ha passat en les polítiques socials? En la passada legislatura es van perseguir totes les lleis aprovades per Parlament via recursos al Tribunal Constitucional. Totes les lleis, la gran majoria, lleis socials. Han estat suspeses, parcialment suspeses, ja s'ha estat dient, no? I després moltes anul·lades. Una àmplia llista de lleis de caràcter social que no ens ha permès ajudar aquelles persones més vulnerables, aquelles persones que ho necessitaven més. La suspensió de diferents articles de la llei, per exemple, d'igualtat efectiva entre homes i dones, la suspensió també d'articles en lleis en l'àmbit laboral, la iniciativa legislativa popular de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i de la pobresa energètica, la llei d'impostos als bancs i tantes d'altres, fins a 45, més de 45 lleis que han estat suspeses o anul·lades. Tot i així, també es va aprovar per unanimitat una altra iniciativa legislativa popular, importantíssima per nosaltres, que és per una renda garantida de ciutadania. Una llei molt important per la igualtat d'oportunitats de tots i de totes, com a base de cohesió i de progrés social, i que s'haurà conquerit un dret social. Però aquesta llei, evidentment, l'haurà d'implementar el nou govern que surti. És importantíssima aquesta llei perquè assegura els mínims vitals per poder viure. Dóna cobertura a més de 30.000 famílies en risc d'exclusió. Deixeu-me dir que en l'àmbit social, parlant lligat al pressupost, també s'ha augmentat la inversió en educació en més de 525 milions d'euros, en salut en més de 408 milions d'euros en inversió, en treball, afers socials i famílies s'ha augmentat partides, per exemple, en l'atenció domiciliària, en l'atenció a la infància o, per exemple, els 10 milions que s'han posat per combatre la pobresa energètica. Totes aquestes són mesures socials. Precisament són inversió en polítiques socials, no despesa, perquè a nosaltres ens agrada parlar en inversió en polítiques socials. Deixa'm dir, Carme, amb tot el carinyo del món, que totes aquestes polítiques socials que vosaltres voleu implementar i nosaltres també, només es podran fer des d'una república catalana, perquè és evident que amb la cotilla de l'Estat espanyol és tot el que ens han aturat. Gràcies. Moltes gràcies, Aurora. Vinyet. Capacitat de síntesi, que en tens molta. Sí, però també vull dir el que tinc ganes de dir. De moment l'Aurora m'ha estalviat 10 xifres, per tant, gràcies Aurora. Per tant, podré parlar altres coses. En lloc principal, repeteixo, república com a forma de govern i independència perquè el país creixi i visqui millor. Són les dues fites que nosaltres tenim. Junts per Catalunya, república com a forma de govern, recuperar la legalitat i i independència per complir el mandat electoral que ja teníem i perquè el nostre país visqui millor en tots els àmbits. I a partir d'aquí, segona premissa, el model econòmic és un model absolutament relacionat amb les polítiques socials.
perquè la nostra política econòmica la farem en favor de les polítiques socials en molt gran part. I en aquí vull remarcar una cosa. El model econòmic i social que volem necessita una cosa, que és seguretat i estabilitat jurídica, sense estar sotmès a cada moment als canvis, impediments i atacs del Tribunal Constitucional i dels partits polítics que hi donen suport. Aquest 155, doncs, ens ha comportat, el que ja s'ha dit aquí, 46 lleis paralitzades, i encara que no sigui totalment, sí que quan una llei, o sigui, entra en el tribunal i es declara, doncs, que és inconstitucional, encara que pugui salvar uns quants articles, el mecanisme de la llei moltes vegades impedeix pròpiament el funcionament d'aquests articles que teòricament no estan impugnats. Això ho dic perquè sí que a vegades podem rescatar algun aspecte, però la llei ja està tocada de mort, diguem-ne. Dues notícies d'avui, en aquest sentit de la seguretat i estabilitat jurídica. Suspesa la llei catalana de comerç. Bravo! El mal que pot arribar a fer l'estat espanyol, la llei catalana de comerç, que vol dir comerç, no vol dir el Corte Inglés, vull dir les botigues, suspesa. Tant, tinguem-ho clar també. Una llei absolutament inofensiva que el que fa és endreçar el sector de comerç de Catalunya, que bona falta ens fa, justament per totes les mancances que arriba a tenir. Suspesa. L'altra cosa que s'ha suspès, l'Agència Tributària Catalana, notícia d'avui, l'Agència Tributària Catalana. Aquest dematí, via 155, s'ha decidit que aquesta agència es tanca. Que vol dir que la finestra única que tenim per pagar impostos a l'estat espanyol, aquests 4.600 milions d'euros que surten d'aquí cada any per anar a engruixir les arques de l'estat, ja no els podem pagar a través del nostre govern i dels nostres mecanismes que ens hem dotat per, diguéssim, contribuir al que el govern de l'estat, doncs, ens reclama, 4.500 euros que després d'aquí no en venen ni quarta part, però bueno, tampoc. Per tant, agència tributària tancada. Dues notícies d'avui, com aquell que no passa res. Abans ahir va ser sisena i cada dia en tenim uns quants d'aquests. Tinguem-ho clar, també. I del dèficit fiscal de 16.500.000 euros que tenim al damunt i que anem acumulant, tampoc se'n parla, vol dir que tampoc existeixen, que són els que moltes vegades ens condicionen els pressupostos. És l'estat actual d'avui dia. Estem així. Per tant, és clar, independència per assolir una regulació dels nostres propis impostos, invertir-los 100% a Catalunya, que és el que ens pertoca, que és el que hem de fer més a més, i república com a forma de govern. No deixaré de remarcar-ho. Un altre aspecte important, una nova cultura fiscal i tributària. És evident que la cultura fiscal que tenim no és perfecta i la cultura tributària tampoc. I en aquest sentit, Junts per Catalunya propugnem la implantació de polítiques socials, culturals i territorials directament relacionades amb una nova política fiscal i tributària que sigui transparent i que comporti un canvi de sistema. D'una banda, apostant per l'harmonització de l'impost de societats a nivell europeu, remarcant i volent implantar la tributació empresarial on es genera el negoci, tema Google a Luxemburg, o sigui, per tant això s'ha d'acabar, i després transparència internacional per erradicar aquestes pràctiques abusives que poden ser legals però són molt poc ètiques i la consciència ètica en el món dels negocis és molt important. Aleshores, nosaltres hem d'arribar a tenir una administració tributària eficient i eficaç contra els incompliments tributaris i el frau fiscal que s'ha d'erradicar al 100%. I em sembla que això no és una sola característica de Catalunya, l'Estat prou feina té, però en tot cas això ho tenim com a prioritat. A partir d'aquí, més mesures. Clar, jo no llegiré el programa electoral, el podeu baixar d'internet, que és el que doncs, la gent sol fer, per tant no llegiré la llista completa de les coses, però vull remarcar alguna cosa important, com és afavorir la inversió estrangera amb totes les garanties, com s'ha fet fins ara, a través d'aquestes oficines que ens han tancat, gràcies també als del 155, dotant de seguretat jurídica i fiscal al comerç, via aquesta llei que també ens han impugnat avui, i optar per una gestió d'infraestructures dels recursos i la sostenibilitat mediambiental i de transport públic. Vol dir rodalies, entre moltes altres coses. També mancat absolutament d'inversions. Inversions no les han fetes. Fet estacions fantasma, aeroports fantasma, però invertir rodalies no. El nostre model de política social doncs, està molt relacionat amb una correcta política fiscal com a país independent. I en aquest sentit, tampoc desgranaré tots els aspectes, en remarcaré alguns,
però sobretot l'orientació és que el país creixi i que les persones visquin millor. Aquest és l'objectiu principal. Aquestes polítiques responen molt als plantejaments que s'ha fet a partir de la llista de Junts per Catalunya, perquè és una llista molt transversal, amb moltes menes de persones, i això si us entreteniu a mirar, doncs poc o molt ho veureu, i és una llista de país que reflecteix d'alguna manera la voluntat d'integració, espera't, un moment, i el compromís de social pel poble. Bé, el programa parla d'habitatge, de migracions, però com a mínim deixem esmentar els temes. Habitatge, migracions, inclusió a tots nivells, acolliment, família, sanitat, esport, recerca, coneixement, escola, pensions, renda garantida i protecció i ajut als sectors amb factor de risc, actualització de cartera de serveis públics, accés a l'habitatge, sanitat sostenible, ampliant també la cartera de serveis, educació mantenint aquest model integrador que comentàvem, i cultura, doncs, amb molt tema de cultura de base i un estatut de l'artista que la gent, els creadors, puguin desenvolupar els seus elements de creativitat. Insisteixo, sense seguretat i estabilitat jurídiques i sense les ingerències del Tribunal Constitucional podem construir un país molt més, diguéssim, consolidat i en plena via de progrés. De la situació que estem en aquest moment, col·lapsats pels quatre cantons, no anem enlloc. Això és el que vull. Bé, gràcies, Vinyet. Gràcies. A veure, jo sé que hi ha gent a la taula que tindria ganes de fer un torn de rèplica. Com a moderador considero que ja hem estat prou estona i us demanaria, els que teniu ganes de fer el torn de rèplica, comprensió pel públic que ens acompanya. Per tant, en comptes d'un torn de rèplica, donarem per acabat aquest debat que ja ha durat dues hores i quart. I el que sí, en comptes del torn de rèplica, el que us demanaré, perquè m'ho demanen els companys periodistes, és que ens fem una fotografia els que hem participat aquí a la taula. O sigui que moltes gràcies i fins a la propera, que diuen.